portin el nom de l'islam. Cap religió. Moltes gràcies. Continuem. No només els he d'informar d'aquests... També els volia informar també dintre d'aquest apartat de despatx oficial. Víctimes de l'incendi, doncs, un noi, un nen de 4 anys, el seu oncle de 44 i la seva àvia, crec recordar que era de 70, és a dir, àvia, fill i net, víctimes d'un paurós incendi, vull que sàpiguen que hi vaig parlar, igual que amb l'entitat sociocultural Virgen de les Meravelles de Mataró, en nom de tots vostès els hi van fer arribar el condol. I alhora hem rebut també una carta d'agraïment en aquest ple municipal de l'alcalde de Bulles, que saben que vostès hi va haver aquest accident desafortunat, que també els va enviar un escrit i també han rebut l'agraïment d'aquest condol per part de l'alcalde de Bulles. Molt bé, doncs continuem. Anem als següents punts de l'ordre del dia, que és dintre de la Junta de Portaveus, el punt 1.1, que és la declaració institucional que presentava el grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa per demanar a la Generalitat de Catalunya el compliment de la legislació en relació al finançament de les escoles bressols municipals i que va estar votada afirmativament i, per tant, aprovada amb els vots del PSC, Partit Popular, Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa i la candidatura a la Unitat Popular. Els vots en contra de Convergència i Unió i no hi era present Plataforma per Catalunya. La llegirà la senyora Calvo. Endavant, sisplau. Gràcies, alcalde. Bona tarda a tothom. Els acords que es aprovat són, primer, reprovar la consellera d'Ensenyament, senyora Irene Rigau, per l'actitud continuada i pel que fa al menyspreu reiterat vers la política educativa i el marc competencial de la Llei d'Educació de Catalunya i els acords signats amb les entitats municipalistes per al sosteniment de les escoles bressol. Segon, demanar al Govern de la Generalitat de Catalunya que inclogui en el pressupost del Departament d'Ensenyament per a l'any 2015 una partida específica i amb la suficient dotació econòmica per fer front al finançament de les escoles bressol de titularitat municipal tal i com estipula la Llei d'Educació de Catalunya, d'acord amb les competències exclusives atribuïdes a la Generalitat en educació infantil en l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, tot garantint la participació acordada per la Generalitat i la representació del món local, Associació Catalana de Municipis i Federació de Municipis de Catalunya,
recuperant com a mínim el finançament de l'any 2010. Tercer, demanar al Departament d'Ensenyament de la Generalitat el compliment dels acords signats amb les entitats municipalistes per al finançament de les escoles bressol de titularitat municipal, incomplerts des de l'any 2011. Quart, demanar al Departament d'Ensenyament de la Generalitat el pagament de les quantitats ja justificades i acceptades relatives al finançament de les escoles bressol de titularitat municipal. Cinquè, donar trasllat d'acord al Govern de la Generalitat de Catalunya, al Departament d'Ensenyament, als grups del Parlament de Catalunya, al Consell Escolar de Mataró i a totes les associacions de mares i pares d'alumnes, AMPAs, de les escoles bressol municipals de la nostra ciutat. Moltes gràcies, senyora Calvo. Passem al punt següent, a l'1.2, que és una declaració institucional que presenta el municipal de Convergència i Unió sobre el model comercial propi de Catalunya. En aquest cas, la llegirà el senyor Miquel Rei, va estar aprovada amb els vots afirmatius de Convergència i Unió, del Partit dels Socialistes, Iniciativa Verds, Esquerra i Alternativa i la candidatura de la Unitat Popular. Amb els vots en contra del Partit Popular i Plataforma per Catalunya estava excusada. No? Perdó, abstenció del Partit Popular. Disculpi, senyor López, he llegit jo malament, ho tinc ben anotat. Senyor Rei. Moltes gràcies, senyor alcalde. Acords? Però, en quant a Plataforma Catalunya, excuso també a la senyora Lora, que sembla que està de baixa per maternitat. D'acord. Acords respecte d'aquesta declaració institucional. Primer, refermem la voluntat de tenir un model comercial propi de Catalunya, que es configura a través de les seves institucions d'autogovern i mitjançant el diàleg i la construcció de consens entre les parts implicades. Segon, rebutgem la creixent intromissió de l'administració central en el model comercial català amb la voluntat de desnaturalitzar-lo fent ús abusiu de la regulació bàsica i una concepció errònia de la unitat de mercat. Defensarem el nostre model davant el Tribunal Constitucional. Tercer, assumim el model comercial configurat per la legislació catalana impugnada i fem una crida a tots els establiments comercials de Catalunya a aplicar-la i adherir-se així al pacte social i econòmic que aquesta legislació configura. Quart, acordem que les modificacions del model comercial català han de produir-se quan calguin mitjançant el diàleg i el consens de les parts i han de quedar recollides exclusivament en la legislació pròpia de Catalunya. Moltes gràcies, senyor Rei. Passem ara a l'apartat de dictàmens, en aquest cas de Secretaria General, el punt 2 de l'ordre del dia. Tenim la ratificació de la modificació dels estatuts del Consorci de Gestió Integral d'Aigües de Catalunya. Senyor Rei. Gràcies novament, senyor alcalde. Bé, al ple anterior, al gener, ja vàrem començar a comentar aquest tema, la modificació en aquest cas dels estatuts CONGIAC del Consorci de Gestió Integral d'Aigües de Catalunya. Té dues raons principals. La primera és l'adaptació a l'ARSAL i en aquest cas hi ha un canvi més, si ho comparem amb altres consorcis, que és també el canvi de seu d'aquest consorci. Aquesta seu era a Barcelona, tot i que la presidència l'havia tingut Reus, l'havia tingut el Prat de Llobregat, i s'ha decidit canviar-la a Manresa perquè, seguint l'ARSAL, la ciutat que s'hauria d'haver assignat aquest consorci en el cas que hi haguessin nou creixement o que hi hagués algun problema és la ciutat amb més habitants. Aquesta ciutat és Mataró, però en canvi Mataró i Aigües de Mataró és dels municipis grans que menys utilitza aquest CONGIAC de cara a donar servei a altres municipis sense servei d'aigües pública, i és Manresa qui més l'utilitza, que dona servei a més d'una vintena de municipis i per tant té molt més interès en tenir la presidència i el control i que es pengi, per entendre'ns, i que s'assigni a l'Ajuntament de Manresa aquest consorci en els casos que contempla la llei. És per això que portem a ratificar aquesta modificació d'estatuts, però que he volgut explicar que no només era en base a l'ARSAL, sinó que també hi havia aquesta petita modificació que, per altra banda, es va explicar al Consell d'Administració d'Aigües i a les comissions informatives que calien. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Rei. Hi ha alguna intervenció? Sí, senyor Safontria. Sí, gràcies per posicionar el nostre vot, l'abstenció, en la línia del que ja vam anunciar en el ple passat, en les diferents propostes de modificació d'estatuts. L'argument, sintèticament, és no acceptar aquestes imposicions de l'ARSAL, entenent que vulnera el principi
d'autonomia local. Ja vam reivindicar que calia iniciar els tràmits per obtenir una llei pròpia adaptada al territori i que aquesta llei, l'Arsal, doncs no contempla. Per tant, ja anuncio en el punt 2 i el 3, el nostre vot serà d'abstenció. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Safontria. Hi ha alguna intervenció més? No? Doncs passem a votar aquest punt 2 de l'ordre del dia. Vots a favor? Són 22 abstencions. Senyor Safontria, per tant, queda aprovat per 22 vots a favor i una abstenció. 23... 25, una abstenció, sí, 25, una abstenció, molt bé. Passem al punt 3 de l'ordre del dia, que és la ratificació de la modificació dels estatuts del Consorci pel Tractament de Residus Sòlids Urbans del Maresme. En aquest cas els hi presentaré jo mateix com a president del Consorci. El dia 9 de desembre de l'any passat es va formular i es va aprovar per unanimitat dintre de la Junta General del Consorci del Tractament de Residus Sòlids Urbans del Maresme de l'adaptació dels estatuts a les mesures previstes en l'Arsal. I en el decret llei doncs, del 16 de setembre de racionalització i sostenibilitat del sector públic i altres mesures de reforma administrativa. Bàsicament es versava sobre la classificació dels grups, la fixació del nombre màxim de membres dels òrgans de govern i l'administració, així com la fixació de les retribucions del personal d'alta direcció del sector públic local de la Diputació de Barcelona i en compliment del que disposava doncs, l'addicional 12 de la llei 785 de 2 d'abril. A partir d'aquí, doncs, això va estar aprovat, com els deia, per unanimitat i ara està rectificat per als corresponents plens de tots els entitats locals, de tots els ajuntaments de la comarca que hi estem associats. Hi ha alguna paraula? No? Doncs passem a votar. Vots a favor? Doncs són els mateixos que abans. 25 abstencions, una la candidatura a Unitat Popular. Per tant, queda aprovat aquest punt 3 de l'ordre del dia. Passem al punt 4, que és declarar l'empresa municipal PUMSA mitjà propi instrumental i exclusiu de l'Ajuntament de Mataró i aprovació de la modificació dels estatuts. Senyora Rodríguez? Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, aquest punt s'emmarca una vegada més amb el pas de fer la total integració de PUMSA amb l'Ajuntament. És la declaració de mitjà propi on s'emmarcarà, doncs, com diu el seu propi nom, l'empresa PUMSA treballarà com ha treballat durant molts anys per l'Ajuntament, exclusivament per l'Ajuntament, amb un control absolut per part de l'Ajuntament i amb activitats que determini l'Ajuntament i amb les condicions que determini l'Ajuntament. A més, aquest pas comporta, com després farem a les juntes, que el propi estatut reculli que PUMSA és una entitat declarada mitjà propi i a més aquesta declaració ens comporta uns beneficis fiscals per l'Ajuntament i per PUMSA i per tant entenem que és una proposta que s'emmarca amb una filosofia i amb una qüestió econòmica beneficiosa. Moltes gràcies, senyor Rodríguez. Hi ha intervencions? Senyor Safontria. Gràcies, senyor alcalde. Bé, la senyora Rodríguez ha parlat de filosofia i a nosaltres la comprem, la filosofia. Entenem que sí, que pot ser una mesura interessant, sobretot perquè jo entenc que hauria de servir per millorar el control i el rigor administratiu d'una empresa que fins ara, al nostre entendre, no hi ha hagut ni rigor ni tot el control necessari per part d'aquesta administració. Nosaltres hi votaríem a favor, però ja anuncio que ens abstindrem. I ens abstindrem perquè entenc que abans de fer aquest pas, que ja dic que és un pas que el veiem positiu, perquè significa que podrem fer un control directe des de l'administració pública, des de l'Ajuntament, molt més clar de com es gestiona l'empresa PUMSA, dic que hi votarem amb un vot d'abstenció, perquè entenc que abans de fer aquest pas hauríem de fer net. Si PUMSA esdevé un mitjà propi, de facto ens quedem tot el seu deute. I sabeu de sobre que el seu deute és molt gran. Alguns direu, bé, però és que ja és nostre el seu deute. Totes les accions de PUMSA són part de l'Ajuntament. D'acord.
Però hi ha una cosa que no s'ha fet. S'han fet moltes auditories, però no s'ha fet cap auditoria de gestió. I jo crec que hauríem de començar a esbrinar si hi ha responsabilitats polítiques o empresarials, ja sigui dels representants polítics o dels gerents que ha tingut aquesta empresa, per esbrinar si aquest forat econòmic que ens ha deixat a la ciutat, a darrere hi ha responsabilitats. Perquè si hi ha responsabilitats, com bé sabeu, es pot respondre amb el patrimoni. I jo crec que si com a ajuntament hem de tenir aquesta empresa com a mitjà propi i l'hem d'assumir al 100%, abans de fer aquest pas seria prudent abans fer una auditoria de gestió i per tant fer net i tenir clar què ens acabem quedant. Bé, de fet ja ho sabem, ens quedem molts deutes, ens quedem un historial amb una mala gestió i en aquest moment jo crec que per transparència i també doncs, per un criteri de prudència, abans de fer aquest pas que he dit que trobo interessant, perquè ho podem controlar molt més directament com es gestiona UMSA, jo crec que nosaltres reivindiquem que es faci aquesta auditoria de gestió. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Safontria. Senyor López. Sí, senyor alcalde, bona tarda. Bona tarda a tothom. Bé, nosaltres estem d'acord amb una part del que ha dit la senyora Rodríguez, sobretot a la part d'estalvi fiscal que suposa per l'Ajuntament. Podríem estar d'acord també amb que s'incrementi el control des de l'Ajuntament, però si reconeixem que aquest pas augmenta el control des de l'Ajuntament, també fem autocrítica i diem que fins ara aquest control no s'havia pogut, o no s'havia fet bé, perquè que jo sàpiga tots els grups estan representats en el Consell d'Administració de PUNSA i en la seva Junta. Però nosaltres no podem votar favorablement en aquest punt, ens abstindrem, perquè al final el que fem realment és canviar l'article número 2, el segon article, que és on es recullen quines coses pot fer i quines coses pot deixar de fer PUNSA. Vaja, jo crec que és un simple tema de coherència. Si sempre hem estat crítics i sempre hem criticat la forma en què es feia servir PUNSA, com sovint es feia servir com una eina des de l'Ajuntament, en la qual s'era jutge i part, i fins i tot es feia la competència a privats, al final, amb els resultats que ha tingut, per bo i per dolent. Jo aquí ja saben vostès que no hi entraré. Jo crec que hi ha hagut coses bones com a eina, que han aportat coses a la ciutat, però també, i és inqüestionable, que també ara mateix suposa un llast inqüestionable per la ciutat el deute que té aquesta empresa. Per tant, jo ja els he dit que en coherència no podem votar afirmativament. Hem sigut molt crítics històricament amb el paper que s'ha fet des d'aquesta empresa, però entenem aquesta part. Jo crec que deixem també passar una bona oportunitat per haver canviat doncs, objectius socials i per haver canviat aquest article segon, que és el que diu, que és el que deixa, el que fa i el que deixa de fer PUNSA. Gràcies. Moltes gràcies, senyor López. Hi ha alguna intervenció més? No? Doncs passem a votar aquest punt 4 de l'ordre del dia. Vots a favor? Grup de Convergència, el Partit dels Socialistes, Iniciativa. Abstencions? Doncs la resta de grups. Ah, no, però vots en contra? Doncs el regidor no ha escrit. Molt bé, doncs queda aprovat aquesta modificació. Passem ara al punt 5 de l'ordre del dia, que és la declaració de fitxers de dades de personal a l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. Senyor Reixac. Moltes gràcies, senyor alcalde, i bona nit a tothom. Això és un tema recurrent que periòdicament hem de portar a ple, que és el tema de l'actualització dels fitxers de dades per tal de complir el que la llei orgànica estableix i informar-ne a l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. Concretament, portem 19 fitxers per suprimir, 2 per modificar, 11 per nova creació. Bàsicament són fruit de la integració dels patronats a dintre de l'estructura de l'Ajuntament i en el qual se suprimeixen doncs, fitxers com el de la comptabilitat de l'IMAC o de l'IMPEM o de l'IME, i s'incorporen en els generals de tot l'Ajuntament. O també se suprimeixen altres que són d'organismes, bueno, de consells que no existeixen, com el plenari o el rector. I també el que fa referència doncs, amb personal de l'IMAC, IMPEM, doncs, que es queden englobats dintre de la nòmina general de l'Ajuntament. Després, pel que fa referència als dos de modificació, són dos modificacions puntuals referides el control de presència i el de videovigilància de la policia local.
Moltes gràcies, senyor Reixac. Hi ha intervencions en aquest punt? No? Vots a favor? Doncs per unanimitat. Moltes gràcies. 26 vots. Passem al següent punt del dia, que és el punt 6, que és la declaració de segona activitat amb exercici concurrent amb lloc de treball principal presentada per GMR. Senyor Reixac, si vol els llegeixo tots i després els votem per separat. Hi ha algun inconvenient? No? No? Cap portaveu? Doncs, per tant, el punt 6 serà la declaració de segona activitat amb exercici concurrent amb el lloc de treball principal sol·licitat per MFT. El punt 8, la declaració de segona activitat amb exercici concurrent amb el lloc de treball principal sol·licitada per RLH. El punt 9, la declaració de segona activitat amb exercici concurrent amb el lloc de treball principal sol·licitat per AMMS. El punt 10, la declaració de segona activitat amb exercici concurrent amb el lloc de treball principal sol·licitat per DBP. Senyor Reixac, que ens els explica tots junts per sobre, sisplau. Moltes gràcies, senyor alcalde. Saben vostès que aquestes declaracions de segona activitat l'Ajuntament les ha de fer passar per ple per informar-ne, però que no és potestat de l'Ajuntament dir sí o si no, que s'han de complir la llei que afecta en les segones activitats. Pel que fa referència al número 6, es tracta d'una funcionària de carrera que actualment ocupa una plaça de tècnica d'administració general i lloc de treball d'assessora jurídica al servei jurídic de via pública i demana una segona activitat en activitat privada en l'Associació de Consumidors a Malgrat de Mar amb una remuneració anual d'uns 2.200 euros i són 5,4 hores senyor de jornada laboral. Senyor Reixac, no cal que ens entri en tots aquests detalls, perquè més que res perquè ho allegaríem, perquè la comissió informativa s'ha donat compte, ho tenen tots, i vaja, si hi ha algun grup que necessita algun aclariment de detall, ja ho demanarà, ho dic economia processal, no sé com en deien d'això. Hi ha dos casos de plans de dues persones que ocupen dos plans d'ocupació que demanen poder fer una activitat autònoma, com autònoms, i després també una professora del Viada que demana poder fer compatible amb la Universitat de Barcelona com a professora. Molt bé, doncs moltes gràcies. Anem a fer la votació per separat del punt 6. Perdó, senyor López. Sí, senyor alcalde, jo abans votaríem a tots que sí, però sí que volíem fer una petita reflexió sobre un d'aquests punts. Sí, doncs sí, endavant. No he cedit, no ha sigut error meu de no demanar la paraula perquè habitualment no hi ha... No, i realment és una obligació que tenim de donar aquestes compatibilitats ben anavades per llei, són un dret que tenen, però a nosaltres sí que ens ha cridat l'atenció el fet que hi hagi una persona que se li dona un pla d'ocupació, no oblidem qui estem agafant per plans d'ocupació, és gent que porta molt de temps a l'atur i que no passa ni una setmana i ens demana la compatibilitat. Nosaltres estan al seu dret, efectivament, només faltaria, però també volem recordar que, ho estem veient aquests dies a baix de l'Ajuntament, la quantitat de gent que està desitjant tenir un d'aquests plans d'ocupació. I jo crec que tot i això s'ha de ser molt, molt primmirat en aquest sentit. Jo crec que la gent ha de saber aquest tipus de coses. Moltes gràcies, senyor López. Segurament estaríem d'acord amb el rerefons, el que passa que la llei ho empara a aquestes coses i això entraria dintre la circumstància de cadascú i entenem doncs, que cada persona se les coneix, si és legal i té el dret. Nosaltres malauradament no li podem votar ni tenim per què presumir que això estigui mal fet. Per tant, doncs, sembla que això queda clar. Vinga, doncs anem a votar el punt 6. Vots a favor? Doncs per unanimitat, queda aprovat, 26 vots. El punt 7, vots a favor, també per unanimitat, 26 vots a favor. El punt 8, vots a favor, doncs també per unanimitat, 26. El punt 9, també unanimitat, vots a favor, sí, 26. El punt 10, vots a favor, doncs també per unanimitat. Queden aprovats els punts del 6 al 10. Ara passem al següent punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació del Pla Tècnic de Gestió i Millora Forestal. Senyora Rodríguez. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, aquesta aprovació es justifica degut que l'Ajuntament de Mataró és propietari de finques forestals que total o parcialment es troben dintre del Pla Especial de Protecció de Medi Físic i del Passatge de les Serres anomenat Montnegre Corredor. Aquestes superfícies no s'ha fet gestió forestal durant aquests anys i es troben en un estat d'abandonament.
És per això que s'ha treballat en compliment de les lleis de la Generalitat que exigeixen una correcta gestió de lo que és les finques forestals. S'ha demanat a la Diputació que ens ajudi econòmicament i amb els seus recursos a efectuar una redacció d'un pla tècnic d'aquesta gestió de millora forestal. Això és el que presentem avui amb uns objectius que consten en aquest document, que bàsicament és de conservació, potenciació i que l'aprofitament sigui sostenible amb una sèrie d'interins i de formes de fer. Els objectius preferentment són obtenir la màxima renda dels propis productes forestals que es puguin obtenir d'una manera sostenible, fomentar el desenvolupament de l'alzinar, reduint progressivament la competitivitat del pi, evitar l'erosió i realitzar aclarides que garanteixin el vigor i l'estabilitat de la massa, prevenir sobretot els incendis i impulsar activitats socioculturals compatibles amb aquesta gestió del bosc. S'han identificat 22 unitats d'actuació. Les actuacions proposades són estesades, aclarides selectives, plantacions, arranjaments de camins. Les actuacions s'han de fer en períodes d'octubre a febrer i es fan amb una vigència des del 2015 al 2034. S'acompanya un estudi del cost de la seva explotació i un balanç econòmic per la seva possibilitat. I bé, això és el que es proposa avui, aquest pla de gestió de la nostra gestió forestal. Moltes gràcies, senyora Rodríguez. Hi ha intervencions? Senyor Safatria. Gràcies, senyor alcalde. Bé, jo d'aquí el que destacaria és que fins ara no s'havia fet mai cap mena de gestió forestal. Gestió forestal d'uns boscos, aquí a la Serra del Corredor, que tots sabem que quan un bosc no es gestiona, doncs genera problemes. Genera problemes de degradació i genera problemes d'incendi. Per sort, la nostra ciutat no ha patit conseqüències d'aquestes greus, però no per això no hem de menystenir aquest risc. Risc augmentat arran de nevades, ventades, sequeres importants que hi ha hagut els darrers anys. Per tant, nosaltres valorem molt positivament que per primer cop s'elabori un pla tècnic de gestió i millora ambiental. Entenem que aquest pla ha d'anar en la línia del que nosaltres ja hem reivindicat molts cops aquí, no? de conservar la biodiversitat, d'aprofitar els recursos com és la biomassa i a partir d'aquí, doncs, si se'n pot treure algun lloc de treball, més que millor. Per tant, nosaltres votarem a favor d'aquesta proposta. És un pla tècnic, jo no sóc tècnic forestal, no puc valorar tècnicament si és tot el 100% correcte, però fem un vot de confiança i entenem que aquest primer pas servirà en els propers anys, doncs, a partir de l'experiència, anar-lo millorant i anar aconseguint una gestió el més eficaç possible dels nostres boscos. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Safatria. I el senyor López. Sí, senyor alcalde, una mica en la línia del que deia el senyor Safoni. A mi em sembla una mica, potser sonarà una mica fort la paraula, però una mica escandalós el que hi ha en la documentació que tenim, en la documentació que ens van lliurar per l'aprovació d'aquest punt. El que es digui que s'hagi creat una continuïtat entre els estrats del bosc que pot afavorir la propagació d'incendis forestals amb afectació a les propietats veïnes, a propietats veïnes a les quals les obliguem a pagar les franges de contraincendis. No, celebro que no sigui així, perquè ja seria la bomba. Però clar, que arribem a aquest extrem i que no s'hagi fet fins ara, doncs ja dic, una mica en la línia del que deia el senyor Safont. A nosaltres ens sembla una mica, home, no sé si escandalós, però sí que una mica fort en aquest sentit. Celebrem també, doncs, que finalment el tinguem i votarem favorablement, només faltaria. Moltes gràcies, senyor López. Senyor Barón. Sí, moltes gràcies, alcalde. També per celebrar que s'hagi fet això, el que no s'hagi fet un pla de gestió integral no vol dir que no se tingués cura dels boscos, perquè quan hi havia alguna incidència de tipus meteorològic, lògicament es feien les neteges corresponents a les finques municipals. Jo li deia al senyor López
que no hi havia franja en els llocs on és forestal amb forestal, no on és forestal amb urbanització, que aquí és obligatòria el perímetre de seguretat. Ja saben que va ser un dels primers ajuntaments que ho va tirar endavant. Per tant, celebrar que aquest tema es tiri endavant. Jo recuperaria aquella proposta de resolució, que em sembla que va ser iniciativa de la CUP en el mes de febrer, gener-febrer del 2011, respecte al tema de la biomassa, i que em sembla que no hem avançat gaire. També insisteixo en celebrar i felicitar a la gent que ha fet aquest pla de gestió, que ara caldrà dotar-lo de recursos, perquè si tenim un pla però no tenim els recursos després per executar-lo, ja sabem què passa amb els documents, que queden molt clars, que queden molt bé aprovar-los en el ple, però ara caldrà buscar els recursos. En tot cas, la confiança al govern municipal perquè sigui capaç de trobar dins dels pressupostos municipals les partides corresponents per poder fer aquesta gestió, que penso que és interessant i que, com he insistit, i torno a insistir, celebro que avui es porti al ple municipal. Moltes gràcies, senyor Barón. Passem doncs a votació d'aquest punt 11 de l'ordre del dia. Vots a favor? Doncs per unanimitat queda aprovat, 26 vots a favor. Passem ara a propostes de resolució. El punt 12 és una proposta de resolució que presenta el Grup Municipal del Partit Popular de Catalunya perquè l'àrea de via pública de l'Ajuntament de Mataró torni a confeccionar la memòria de via pública. Senyor López, endavant, sisplau. Sí, senyor alcalde, si em permeten fer una petita prèvia, i és que aquesta proposta no hauria de ser avui aquí, perquè el ple d'abril de 2012 varen presentar un prec en la mateixa línia i tant la regidora de Via Pública com el propi alcalde van dir que l'acceptaven i que, per tant, en aquesta línia hi anaven. A dia d'avui ens hem hagut de... hem hagut de tornar-la a presentar, però esperem que aquesta sigui la definitiva. Atès que el ple municipal de juny de 2012, aquest grup municipal va presentar un prec que va ser acceptat pel govern municipal, mitjançant el qual es demanava que l'elaboració i presentació dels grups municipals i a l'opinió pública de la memòria de via pública corresponent a l'exercici de 2011. Atès que en aquesta memòria de via pública recullen els principals indicadors sobre la seguretat i la mobilitat a la ciutat, i que són una eina útil per tal de conèixer l'evolució d'aquests indicadors al llarg de tot un any i poder realitzar propostes de millores si s'escau. Atès el dret a la informació que tenim tots els regidors i grups municipals de l'Ajuntament a tenir aquestes dades. Atès que, com hem dit, tant la regidora com el propi alcalde es van comprometre a facilitar aquestes dades als grups de l'oposició en resposta a aquest grup municipal al prec que van presentar. Atès que aquesta és una manera molt més entenedora i transparent de facilitar les dades, encara que sigui a exercici passat, que la que s'està fent servir durant aquest mandat. Presentem la següent proposta de resolució, el següent acord. Des de la regidoria de Via Pública de l'Ajuntament de Mataró es facilitarà durant el mes de gener, o quan sigui possible, en converses amb la regidora m'ha fet veure que era impossible, els principals indicadors que recollien les memòries de Via Pública que realitzaven fins a aquest mandat, referents als exercicis de 2013 i 2014, sota el nom que es cregui oportú, però amb tota la informació que es recollia en elles. No obstant, el ple decidirà. Gràcies. Moltes gràcies, senyor López. Hi ha intervencions d'algun grup? Sí, endavant, senyor Fontbona. Moltes gràcies, alcalde. Se'm sent? Sí, perfectament. Mira, nosaltres li votarem favorablement, però creiem que el que demana aquesta proposta és una eina més per als regidors del consistori que ens pot ser útil. És important tenir plasmat en un document el màxim de dades sobre el fet que faci falta, que tingui a veure amb la ciutat. No obstant això, creiem que el millor indicador que pot haver en matèria de seguretat és parlar amb els ciutadans o amb les persones que treballen en el sector de la seguretat. Aquest és el millor indicador en matèria de seguretat ciutadana. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Fontbona. Alguna intervenció més? No, senyora Calpe, doncs. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona tarda a tothom. Bé, senyor López, jo en principi a la proposta que presenten li diré que li accepto, com ja n'hem parlat abans, perquè possiblement del que va passar l'any 2012 en el prec que li vàrem acceptar el dia que estem avui, el que hi ha hagut segurament és una dificultat en quant a les formes que hem fet servir per transmetre aquesta informació, que segurament la que nosaltres vam proposar que donaríem en el 2012 i que és la que s'està donant, jo no vaig interpretar potser que és la que vostès necessitaven i que per això avui em tornen a reclamar. Quan l'any 2012 vàrem acceptar el prec, en aquell moment estàvem treballant amb aquesta eina
de gestió per seguir, per poder fer un seguiment del PAM, una eina informàtica que està penjada, diguéssim, en el web de l'Ajuntament de Mataró, i que la voluntat nostra és que es pogués transmetre aquesta informació no només en el regidor, sinó també a tota la ciutadania, perquè, com sap, aquesta eina de seguiment és oberta a tothom. És molt probable que en els nostres esforços per poder donar doncs, aquesta màxima informació a tothom no atenguéssim a que la informació que vostès ens estan demanant com el que es feien a la memòria abans de via pública és la informació que també es dona fruit de les juntes locals de seguretat, que com saben aquesta és una informació que sí que només es pot donar en el regidor perquè són dades policials que no totes poden, diguéssim, d'alguna forma fer-se públiques. Jo entenc i li accepto, com ja li he dit abans, la proposta de resolució que ens fa en el sentit de que aquestes dades, les del 2013 per descomptat, les del 2014, serà més difícil que les puguem tenir dins del mes de gener perquè encara no les tenim tancades, i el que no hem volgut mai és amagar informació a ningú, i per descomptat que la que es pugui donar en els regidors se'ls donarà ampliant l'eina que ja tenim ara oberta, diguéssim, de cara a tota la ciutadania. Moltes gràcies, senyora Calpe. Hi ha alguna intervenció més? Sí, senyor López. Jo, senyor alcalde, amb tota, a més, li agraeixo que ho acceptin, però ja tenim el precedent del 12. Jo crec que el PREC en el 12 era bastant clar de quines eren les dades. A mi em sap greu que s'escudin amb el tema de la Junta Local de Seguretat, perquè vostè sap que la Junta Local de Seguretat l'oposició no hi té accés. En tot cas, jo no ho discuteixo, no, en tot cas s'hauria de fer des de dalt i seria un altre tema. Però sí que és cert que hi ha dades i que hi ha coses que es parlen a la Junta Local de Seguretat a la qual una bona part, no repetiré quina, d'aquest consistori no té accés. I per tant, qui gestiona la informació són vostès. Jo insisteixo, agraint-li que ho accepti, jo crec que el PREC en el seu moment va ser prou clar com per entendre que el que li estàvem demanant en aquell moment era doncs, la continuïtat d'una manera de fer les coses, que a nosaltres ens semblava, podíem discutir després el que fos, però que a nosaltres ens semblava doncs, que ens era útil, i ja està. Moltes gràcies, senyor López. Senyora Calpe. Molt breument, les dades de la Junta Local de Seguretat, senyor López, es donen després a la comissió informativa i es donen a la Junta Local, en el Consell de Seguretat, on cada grup municipal hi té un representant, vull dir, són dades que després sí que es donen, potser no tan directament com es donaven a la memòria d'abans, que és el que li repeteixo, que segurament amb la forma no ens hem entès, però que no hi ha cap problema, perquè són dades que per descomptat com a regidors tenen dret a conèixer. Moltes gràcies, senyor López. Per tant, doncs, anem a passar a votació aquesta proposta de resolució. Vots a favor? Doncs per unanimitat queda aprovada, 26 vots a favor. Passem al punt 13 a l'hora del dia, que és una proposta de resolució que presenta el grup municipal socialista sobre la possibilitat d'un centre integral de formació professional a Mataró. Senyora Prados, endavant. Sí, gràcies, senyor alcalde, i bona nit a tothom. De fet, aquesta proposta de resolució ve arran del debat o no debat que es va produir en el darrer ple, en què se'ns va presentar per part del govern municipal fer el primer pas per la cessió de terrenys per la ubicació d'un centre de formació, d'un possible centre de formació professional integral a la nostra ciutat. Vam trobar que, sembla que tothom o pràcticament tots els grups van votar favorablement, amb un vot de confiança, diguéssim, perquè considerem que és una oportunitat per la ciutat, depèn com es gestioni, com tot, no? Aleshores sí que vam trobar, i ho vam dir-ho en el ple, doncs, que havia faltat o que falta debat, falta concreció. Som conscients que això també per part de la Generalitat hi ha molta concreció, però sí que per part nostra, per part de la ciutat, per part de l'Ajuntament, creiem que es poden avançar i que és necessari i que a més és que és de calaix que es puguin avançar en alguna sèrie de criteris. I és per això que hem presentat aquesta proposta de resolució que és el següent. La formació professional ha de ser clau tant per criteris formatius, econòmics, com criteris socials. En aquests moments, així com en d'altres àmbits, la situació econòmica i social requereix una avaluació i revisió del sistema per tal de millorar la seva qualitat. Aquesta revisió ha de contemplar com entrellaçar millor la formació, l'ocupació, la competitivitat i el territori.
però no només, també l'equitat, la qualitat, la inserció i la igualtat d'oportunitats. Mataró com a ciutat, i això vol dir ajuntament, però també els sectors implicats, sempre ha fet una aposta contundent per l'educació de qualitat i per a totes les edats, perquè considerem que és clau per a la cohesió social i pel desenvolupament tant individual com a col·lectiu. Alguns exemples són l'Escola Bressol Municipal, l'Institut de Miquel Viada, la formació d'adults i continuada, l'Escola Universitària Politècnica i ara el Tecnocampus. Darrerament, el govern municipal ha presentat en alguns òrgans municipals la possibilitat de treure a Mataró un centre integral de formació professional. És el que explicava que fins i tot en el ple passat hi havia un punt que, per fer aquest primer pas, diguéssim, en la cessió dels terrenys. En aquests moments, el Parlament de Catalunya està tramitant la llei de formació professional, l'estan tramitant, encara no està aprovada definitivament, que dissenyarà el model educatiu i també de planificació. És per aquest motiu que no disposem de més aspectes normatius sobre un futur model de la formació professional per al nostre país. La possibilitat d'un centre integral de formació professional obre, ha d'obrir, un debat educatiu, però també econòmic i, en definitiva, un debat de ciutat que cal fer bé. I insisteixo en que cal fer bé per aprofitar les oportunitats que ens poden oferir i, evidentment, amb els sectors implicats. I és per aquestes raons que el grup municipal socialista proposa els següents acords. 1. El govern municipal elaborarà i presentarà en els òrgans pertinents, municipals, però també de participació, en el termini d'un mes, quina afectació tindria la possible implantació d'un centre integral de formació professional a la ciutat sobre la planificació educativa obligatòria i postobligatòria i en els centres educatius actuals, així com en la formació ocupacional. 2. El govern municipal es compromet a debatre i elaborar una estratègia de ciutat i de territori, donat que és un centre que, pel que ens han explicat, afectaria més enllà de Mataró, sinó que seria a l'entorn, no?, de la nostra ciutat. Per tant, elaborar una estratègia de ciutat i de territori sobre les necessitats i oportunitats de la formació professional, vinculant la formació amb la cohesió, l'equitat i el desenvolupament econòmic. El debat es realitzarà amb els sectors implicants i els òrgans de participació pertinents, com és el Consell Escolar i Econòmic i Social, el Consell de la Formació Professional o el Consell Escolar Municipal. I el punt 3, el govern municipal presentarà als òrgans municipals corresponents en el termini d'un mes les afectacions urbanístiques de la cessió de sòl d'equipament per part de l'Ajuntament de Mataró a la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies, senyora Prados. Senyor Galbany, perdó, hi ha intervencions d'algun grup? Senyor Sepatria. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, aquesta és una proposta, al meu entendre, correcta. Defineix quins són els passos que s'han de tenir en compte a l'hora de tirar endavant una iniciativa potent de ciutat que afecti en el món educatiu. Planteja en primera instància que des de l'administració s'hauria d'elaborar una mena de documentació que visualitzés quina és l'afectació que pot tenir el nou centre d'FP i, en segona instància, reclama un procés participatiu perquè des de l'ens local es pugui no només valorar sinó fer les aportacions que es creguin pertinents. Bé, això és la teoria. La pràctica és que aquests passos teòrics no s'han complert. No s'han fet les coses ben fetes, i és que la planificació escolar no és poca cosa. La planificació escolar a la ciutat ens ha costat més d'un disgust, i a vos, senyors del govern, també els ha costat algun disgust. Per tant, la planificació escolar necessita no només de recursos, sinó també de moltes aptituds. Jo crec que necessita, a nivell polític, una visió àmplia, transversal, capacitat estratègica, necessita, evidentment, dades no només demogràfiques, sinó també tenir els índexs socials, els índexs econòmics i urbanístics de la ciutat, però sobretot jo crec que des de l'àmbit polític, a l'hora de planificar, es necessita empatia. Necessitem empatia perquè quan parlem de planificació escolar estem parlant d'organitzar a moltes persones, a infants, a adults, a pares, a mares, a educadors i altre personal. Per tant, l'empatia és important i l'empatia ha brillat per la seva absència.
senyor regidor d'Educació, jo li recordo què vol dir empatia. Empatia és la capacitat d'entendre la postura dels altres i viure com a propis els seus sentiments. Les persones empàtiques són capaces d'escoltar els altres i de comprendre els seus motius i preocupacions. Bé, hem fet l'any dels valors i quan jo estava reflexionant sobre això, l'empatia, dic, ostres, anem a fer un examen al regidor d'Educació a veure com m'ha portat els valors aplicats a l'educació. Gener, compromís. Bé, el catejo. Es va aprovar un document de planificació que ara mateix és lletra morta. Per tant, compromís amb el que es va aprovar en aquest ajuntament, zero. Alteritat. És allò de... és passar del jo al nosaltres perquè els altres són un valor en si mateix. Això és febrer. També catejat. En aquest nosaltres, quan es va fer el procés participatiu, doncs es van descartar entitats, ja es diguin Afanya't, o d'altres que haguessin pogut aportar coses interessants. Abril, justícia. Justícia, en la seva definició, diuen, sense justícia no hi ha comunitat. La justícia genera convivència, també catejat, senyor. Amb el tancament, per exemple, de la línia del Coromines, no es va fer justícia. En contra del que vostès deien de que no hi havia demanda, sí que n'hi havia, i no s'ha fet justícia. El juny, cooperació. Bé, jo crec que cooperació no n'hi ha hagut en temes de planificació. Octubre, experiència. També el que catejo, senyor, a vostè no se li coneix experiència en el món educatiu. Novembre, iniciativa. Bé, em sembla que no ha estat el seu fort, la iniciativa en qüestions educatives. De fet, un dels temes i projectes educatius potents de ciutat, el senyor Rey li ha passat pel davant, i ha sigut ell qui l'ha presentat i qui l'ha estat defensant. Desembre, il·lusió. Jo no ho dubto, vostè d'il·lusió segur que en deu tenir, però no la posa en l'educació, això també ho tinc clar. Vostè a mi el que em genera respecte a l'educació és displicència. I, per tant, també el catejo. Per tant, jo donaré suport en aquesta proposta de resolució, que jo crec que són els passos normals que hauria d'haver fet un govern a l'hora de plantejar un equipament educatiu. Entenc les presses, puc entendre això, però estem parlant de planificació, estem parlant doncs, de preveure quines són les necessitats, tenir en compte els recursos, i encara que sigui amb les presses perquè hi ha doncs, tot un seguit d'inputs doncs, que s'han pogut generar nous, jo entenc que des de l'àmbit d'educació doncs, no s'ha estat a l'alçada i bé, a veure si amb aquesta proposta podem retornar doncs, a un procés realment de base molt més potent doncs, que ens permeti entre tots tenir clar doncs, què és el que volem i com ho anem a fer. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Safontria. Senyora Calvo, endavant, sisplau. Bé, gràcies, alcalde. A veure, jo crec que el nostre grup municipal en el ple passat es va manifestar d'una manera expressament clara, jo diria que clara i completa, sobre els temes que fan referència a aquesta proposta de resolució. Vam argumentar, entre altres preguntes, quin impacte tindria sobre la formació professional actual i sobre l'oferta municipal aquest nou centre de formació. Vam demanar, en funció de quin pla global sobre la formació professional es demanava aquest nou centre, perquè al setembre el Consell de la Formació Professional havia fet un estudi en el que reclamava aquest plantejament global. Jo diria que, a més, el nostre grup, en el torn de rèpliques, van demanar de manera expressa dos punts que surten en aquest text. Un era la demanda al govern d'un pla global de la formació professional a la ciutat per fer-ho bé, per no fer pedaços, perquè el que vostès proposen té un punt d'inviabilitat o com a mínim de falta de bona utilització dels recursos, però això no és el tema d'avui, i la segona part era la restitució del paper amb aquells que els hi tocava haver opinat i haver tingut una visió sobre el tema d'aquest centre que vostès proposen, que era
el Consell de la Formació Professional, el Consell Escolar Municipal, la Comissió dels Usos Municipals i el Consell Escolar i el Consell Econòmic i Social. Per tant, per descomptat que donarem sortida. Jo els demanaria que recordin en la transcripció del ple que exactament aquestes dues peticions els van fer el govern perquè les tiressin endavant. Per tant, entenem que això és una reiteració. El que no vam demanar, i no tenim cap problema en subscriure'l, és que el govern presentaria en els òrgans corresponents les afectacions urbanístiques de la cessió de sòl per a aquest equipament. I saben que nosaltres, malgrat demanem això, en el fons tenim la il·lusió que pogués arribar a aquest centre de formació professional, però la convicció que això és un joc de màgia que surt d'una xistera en un moment especialment rellevant des del punt de vista polític. Jo comparteixo en part l'avaluació que li ha fet el senyor Safon Tria, serà perquè soc del món educatiu. Possiblement jo detallaria algunes altres coses, però crec que no és el moment d'avaluar-lo. En tot cas, com que em sembla que el suspèn i que potser nosaltres també el suspendríem, jo no abogaria la repetició. Moltes gràcies, senyora Calvo. Hi ha alguna intervenció més, senyor López? Sí, per dir que donarem suport. Donarem suport, com entenem que no pot ser de cap altra manera, aquesta proposta de resolució. La presenta d'una forma lògica el que hauria de ser un centre del volum i de la importància que ha de tenir per a la nostra ciutat. I home, quan tots coincidim que malgrat aquests esforços que es recullen en la part que és positiva, tenim un problema a la nostra ciutat, i precisament aquest problema que és que tenim una població o una bona part de la població amb un nivell de formació bastant baix, malgrat aquests esforços, repeteixo, doncs, és igual, no la digo, però jo crec que fer les coses com s'han fet no són de la millor manera. Podem entendre que és una oportunitat. Se'ls pot escapar, com li va passar l'altre dia al senyor Miquel Rey, que portaven molt de temps intentant que això vingués. Però vaja, jo crec que no són les maneres, que hi ha una feina que s'ha fet durant aquest mandat de moltes hores de treball, i no hi entraré perquè ja s'ha comentat aquesta tarda aquí mateix, doncs aquesta feina, i que jo crec que és necessari seguir amb aquesta feina i també amb aquest centre amb els mateixos paràmetres que ja hem fet servir, de planificació, de necessitats, de connexió amb tot l'entramat social de la ciutat, etcètera, etcètera. Per tant, a nosaltres, ja els dic, que ens sembla molt encertada la proposta, i jo crec que, a més, encara estan atents vostès d'esmenar una mica aquestes preses que hem hagut de tenir tots plegats amb aquest centre per tal que es posi en marxa. Jo crec que en l'últim ple ja hem decidit per una àmplia majoria que això tirava endavant. Jo crec que ara arriba el moment d'acabar de fer les coses ben fetes, i jo crec que seguint aquesta línia és una bona manera de fer les coses. Per tant, com ja els he dit al començament, nosaltres els donarem suport. Moltes gràcies, senyor López. Senyor Albany. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. Bé, comparteixo al fons la proposta que ens fa avui el Partit Socialista, perquè en el fons tots volem el mateix, el millor per la nostra ciutat i el millor pels nostres ciutadans. A tots ens preocupa la formació dels joves, el seu futur acadèmic i, per descomptat, el seu futur laboral. I perquè precisament a tots ens preocupa, és tan important aquest centre integral, públic, de formació professional, i que es faci el centre a Mataró, que no perdem aquesta oportunitat, com els va explicar el regidor Rey en el darrer ple. Aquest és un projecte que serà molt important per la ciutat. No podem renunciar a estar a l'avantguarda de projectes que seran capdavanters. El centre que se'ns proposa, a més, la proposta que hem fet, que com vam tramitar l'altre dia, és una zona propera al Tecnocampus, que configura una zona de coneixement, una zona d'empresa, una zona on els nous estudiants de formació professional podran aprofitar millor totes les condicions que allà s'hi puguin donar. Estem segurs que la vinculació entre el món d'empresa i formació professional és una garantia per disposar de tècnics de primer nivell, que és el que les empreses ara mateix ens estan demanant. Estem segurs que la vinculació en el món de l'empresa, la formació professional, és tota una garantia. Ara mateix els he de dir que no hem trobat a ningú a l'economia real, allò que ho comentem amb els ciutadans, doncs que no els sembli bé aquesta proposta i aquesta opció de ciutat,
com crec que tots aquí hem estat valorant, i així ens ho vam votar l'altre dia, excepte un grup municipal que així s'ha manifestat, oi? És veritat que encara no tenim el detall de la lletra, però sabem que la cançó de moment sona bé. És veritat que no tenim moltes concrecions, però qui pot rebutjar un centre d'aquestes característiques ara mateix? Mataró, disposar un centre integral d'FP públic potent, creiem que és un bon futur per a la ciutat. És per això que li tinc que dir que el primer punt l'acceptem, tot i que ja sap que el termini, li he comentat que el termini és un problema, això que em proposa del mes ho veiem una mica curt, però el primer punt l'acceptem, el punt segon i tercer també no hi ha cap problema d'acceptar-los, sobretot perquè en diversos òrgans com ara el Consell Escolar Municipal, el Consell Municipal d'FP, de Formació Professional, el Consell Econòmic i Social ja s'ha tractat i així ens hem parlat de tirar endavant, i les afectacions urbanístiques segur que les podrem presentar d'aquí un mes. Així doncs, votarem afirmativament. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Galbany. Hi ha alguna intervenció més? Senyora Calvo. Sí, miri, jo escoltant el senyor Galbany és que em poso una mica nerviosa. Miri, perdoni. Bé, jo crec que el consistori va votar la possibilitat de que vingui aquest centre perquè, en teoria, qui diu no amb un caramel? Ningú. Ningú, perquè aquest centre, si fos real, seria una oportunitat per a la ciutat. Però mirin, l'altre dia vam insistir, no hi ha el marc administratiu, no ens l'expliquen, els dies passen i no hi ha cap informació. El marc administratiu per a la creació d'aquest centre està en el limbe. Quan el senyor regidor diu que això és una oportunitat històrica per tirar endavant un centre capdavanter, perdonin, que estan regulats els centres integrats. Estan regulats, fa molts anys que funcionen. És que sembla que descobreixen la sopa d'all. A l'Institut Miquel Biada, en el seu moment, hi havia la proposta que fos un centre integrat. Per fer-ho, es requeria tot un procés llarguíssim de transformació del centre, que havien de fer una sèrie de normes ISO i una sèrie d'adequacions del funcionament intern del centre. Això no és nou sota la capa del cel. Això està més que fet en molts llocs de Catalunya. Que és important poder-lo portar a Mataró? Pues per descomptat que sí. Però mirin, digui'ns quan, digui'ns en quin marc, digui'ns en quin procés. No diuen ni el marc administratiu polític, no diuen, i s'han saltat totes les vies d'interlocució, totes, absolutament totes, des de la del regidor, que hem canviat de regidor, se li ha passat per sobre, se li ha fet el pont, fins a tots els espais que parlen d'educació en aquesta ciutat, que han sigut els últims i els únims que tenien coneixement profund del tema i que no l'han pogut assolir en el seu moment. I tercera, quin impacte tindrà? Això els hi vam demanar. Jo no sé si és que tenen poca memòria, però exactament això és el que va demanar el nostre grup el passat ple. Vam demanar un impacte de què passarà amb la FP a Mataró, amb l'arribada d'aquest centre. I vostès, com un mantra, van repetint que això serà la gran oportunitat. Doncs sí, teòricament sí, ja els hi donem la raó, però és que volem alguna cosa més, volem concrecions. I per tant, senyor regidor, jo no entenc si vostè es compromet al mes o no. La proposta de resolució no és meva, però jo la votaré favorablement. Per tant, es compromet al mes o a quin termini? Perquè aquí els compromisos del ple després no se'ls passa pel forro, com veuran després en la segona intervenció que farem nosaltres. Se'ls passen, sincerament. Així és de simple. Moltes gràcies, senyora Calvo. Senyora Prados? Sí, havia demanat la paraula, no? Sí, sí, endavant, senyora Prados. Sí. No, vull recordar que justament hi ha una comissió de planificació escolar dins del Consell Escolar Municipal, hi ha una comissió de planificació, em sembla que el senyor López feia referència, no, d'aquella manera que vostè ho fa, en la que portem moltes hores treballant, sense anomenar-la, però parlant, no, d'aquestes hores, no, que els regidors, i que a més està formada per regidors, i que va sortir arran d'una proposta en el ple que vam dedicar exclusivament un ple monogràfic a la planificació escolar. Va ser un compromís de tots. I em sembla que, des d'almenys des dels grups de l'oposició, estem complint, perquè no parem de fer propostes, no parem d'apretar, no? Com ara mateix aquesta proposta. Aquesta comissió se'ns va dir que s'havia de reunir el 10 de desembre, després en parlarem en la pregunta que tenim també sobre aquest tema. Es va anul·lar o no es va convocar, i va ser fins al dia 17 quan ja s'havia parlat d'aquest centre en altres espais i a més que faltaven 3 o 4 dies pel ple on se'ns proposava de manera urgent aprovar aquest primer pas, dic primer pas, per la cessió dels terrenys. D'això és el que ens queixem,
d'això ens queixem, no? D'aquesta falta de consideració per una banda i també aquesta falta també de visió estratègica, de planificació de ciutat, en definitiva. I és amb aquesta proposta de resolució. No ens expliqui el bo que serà aquest centre, perquè és que tampoc ho sabem, perquè no sabem què hi ha darrere. I el que estem demanant és que ens hi posem a treballar de com volem aquest centre a Ciutat de Mataró. O sigui, el que li estem demanant és que porti vostè la iniciativa, que sigui el govern municipal que porti la iniciativa, que no ens passi com altres vegades i que tenim, com si per aquí hi han patit algun disgust, de que sigui des dels serveis territorials o des de vés a saber on, que les coses venen donades. Perquè qui més pot conèixer la ciutat som nosaltres. I per tant, el que estem demanant és que lideri. Trobem a faltar, ho hem dit moltes vegades en molts plens, trobem a faltar un lideratge, una capacitat de lideratge fonamental en aquests moments pel que fa a la qüestió educativa. I més en aquests moments, en aquest trànsit del món educatiu, al laboral i vinculat al territori. És una oportunitat, però si ho fem bé. I el que estem dient, insisteixo, és portin la iniciativa, portem la iniciativa per dissenyar quin és el centre, el model, el que volem per a la nostra ciutat. Moltes gràcies, senyora Calpe. Hi ha alguna intervenció més? No? Doncs passem a votar aquesta proposta de resolució. Vots a favor? Doncs per unanimitat queda aprovada, 26 vots a favor. Passem al punt 14 de l'ordre del dia, que és una proposta de resolució que presenta el grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa per instar el govern municipal a fer valer davant els serveis territorials del Departament d'Ensenyament Maresme Vallès Oriental els acords aprovats al ple municipal del dia 6 de març sobre planificació escolar a la ciutat de Mataró. Senyora Calvo, endavant, sisplau. Bé, seguim amb temes educatius, que està vist que aquí hi ha un taló d'Aquiles important. En aquesta proposta, bé, ens volem remetre a les darreres intervencions del president de la Generalitat de Catalunya pel que fa a temes econòmics, orientades a donar confiança als ciutadans i ciutadanes en el sentit de que ja no és possible fer més retallades en els serveis bàsics, com són l'educació i la sanitat, les que va fer en el seu moment, ens aporten valor moral a l'hora de presentar aquesta proposta de resolució. En paraules del mateix president, va dir, amb educació i sanitat s'ha tocat os. Atès que el ple municipal del 6 de març del 2014, ja veuen que llargament invocat aquest ple, va aprovar el document titulat Criteris de Planificació Escolar a Mataró 2013-2016, que tenia com a finalitat ser el referent per l'actuació municipal a la taula de planificació escolar i en el diàleg amb el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya, atès que ja amb la planificació escolar del present curs el Departament d'Ensenyament de la Generalitat va fer cas omís al que s'estipulava en aquest document i, per tant, de l'opinió del govern municipal, així com de tots els col·lectius que varen participar en la redacció del mateix, atès que es van aprovar mesures absolutament contràries als acords del document, com la diferència de ràtio entre les escoles finançades amb fons públic, segons fossin de la xarxa pública o de la xarxa de centres concertats, la no superació de les ràtios de 25-30 per a educació infantil i primer curs de secundària, respectivament. Atès que darrerament el govern municipal ens ha sorprès amb propostes que res tenen a veure amb la planificació encetada en el document i que en cap moment han estat avalades mitjançant informes tècnics que les justifiquin i així han pogut ser estudiades i consultats prèviament ni pels grups municipals que formen aquest consistori ni pels consells de participació involucrats en l'àmbit educatiu com són el Consell Escolar Municipal i el Consell de la Formació Professional, atès que sembla haver-hi hagut per part del Servei Territorial Maresme Vallès Oriental del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya un canvi en la interlocució municipal pel que fa als temes educatius, menystenint el regidor d'ensenyament d'aquest Ajuntament i a la vegada menystenint els documents aprovats per aquest ple municipal, per tot això el grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Esquerra Unida d'Alternativa proposa l'adopció de les següents mesures. Primer, no acceptar en cap cas ni en cap centre finançat amb fons públic un increment de ràtio per sobre dels 25 alumnes per aula a P3 i de 30 alumnes a primer d'ESO. Segon, aprofitar la davallada demogràfica natural del primer nivell d'educació infantil per fer una aposta ferma per la millora qualitativa, iniciant una tímida reducció de les ràtios allà on sigui possible
evitant el tancament d'aules anunciat i fent una oferta que s'ajusti a un màxim de 24 alumnes per aula P3, segons es detecti de les necessitats reals d'escolarització. Tercer, no acceptar en cap cas, ràtios superiors a 30 alumnes al primer curs de l'ESO, en cap dels centres finançats amb fons públic. I quart, si es veu la necessitat d'obrir nous grups en el primer nivell d'ensenyament secundari obligatori, iniciar els tràmits pertinents amb el Departament d'Ensenyament de la Generalitat per l'obertura del nou institut de secundària en els terrenys previstos en la ronda Rafael Estrany amb mòduls provisionals tal com consta amb aquest document aprovat per aquest ple. Moltes gràcies, senyora Calvo. Intervencions. Senyor Safontria, endavant, sisplau. Gràcies de nou, senyor alcalde. Bé, aquesta proposta de resolució, a la part expositiva, té una part, una càrrega de lamentació important. Lamentació que nosaltres, de forma empàtica, ens solidaritzem i coincidim. Ja dic que donarem suport en aquesta proposta de resolució. Lamentació perquè, francament, el treball, debat que s'ha fet a nivell local sobre planificació ha resultat lletra morta, no ha servit pràcticament per res. De fet, nosaltres quan es va portar a aprovació els criteris de planificació ja no hi vam votar a favor, bàsicament perquè ens temíem el que ha passat, que des de serveis territorials doncs farien el que han fet, tirar pel dret sense escoltar els agents locals. Repassem una mica els acords que es presenten. Ja dic que donem suport, segurament nosaltres algun l'hauríem ampliat i crec que podríem fer aportacions. I bé, el repassem. El primer acord, manifestar que estem absolutament d'acord. No s'han d'augmentar mai ràtios per sobre 25 alumnes a P3 i 30 alumnes a primer d'ESO, entenent que això significaria degradar la qualitat educativa, no? Remarcar i aquí lamentar, no?, que hi puguin haver diferències de ràtio entre l'escola pública i la concertada. Jo crec que és una molt mala pràctica que genera un greuge i per tant s'ha d'esmenar. El segon acord, també completament d'acord, nosaltres no veiem un perill la davallada demogràfica, sinó entenem que és una oportunitat. Una oportunitat per millorar la qualitat educativa en aquells centres on, bé, per les raons que siguin, doncs puguin tenir una ràtio més baixa o una demanda inferior. Crec que això obre la porta doncs, a projectes singulars, més personalitzats i que, per tant, poden oferir en els infants una qualitat educativa superior. El tercer acord, també el compartim en aquesta línia, no acceptaríem augments de ràtio per sobre 30 alumnes a primer d'ESO, i en el quart punt hi podríem fer matisos. Jo crec que el quart punt posa sobre la taula un debat, jo crec, troncal sobre la planificació escolar a la nostra ciutat, perquè en el fons aquest acord ens remet a una pregunta, jo crec, que clau. La pregunta és: què farem amb l'augment del cens demogràfic que preveu necessitats de noves places en els cursos de secundària a partir de l'any 2017. Què farem? Perquè ara mateix no tenim espai on encabir-lo. Aquesta és la pregunta. Com anem a planificar la ciutat a nivell educatiu? Perquè aquest augment que hi ha, que ens estan indicant les dades, que aquí el tenim a la cantonada, com ho farem? No? Històricament es preveia un centre educatiu, un institut a la ronda Rafael Estrany. Bé, nosaltres pensem que és una iniciativa política interessant, però que ara mateix està a limp. No se sap si es farà, si no es farà. El terreny està preparat, passa que no tenim cap indicació des de serveis territorials ni de la Generalitat que hi hagi voluntat doncs, de tirar això endavant. Per tant, estem d'acord en que s'haurien d'iniciar els tràmits perquè les obres comencessin ja i el 2017, que és quan necessitarem aquestes places, aquest institut estigui obert. El que no veiem tan clar és el fet que es pugui fer de manera provisional amb mòduls. I no perquè els mòduls puguin ser una alternativa més o menys dolenta, que sí, que aquí hi podríem entrar, sinó que realment, si és provisional, a la llarga això acaba sent car. Per tant, és molt més interessant
apostar per espais ja definitius. I en aquí sí que jo crec que hauríem de fer una esmena o un replantejament. A nivell educatiu estem veient i tenim dificultats importants a nivell local, no? Doncs, en què la demografia no és regular i tenim bé, puntes en què en unes generacions necessitem més escoles per primària i en altres necessitem més per secundària. No? I això com ho podem arreglar? Difícil. Difícil, però jo crec que hi ha solucions. Arquitectònicament hauríem de començar a atendir, a buscar espais que fos compatible tant l'educació per infantil i en un futur readaptar-la i que fos apte per secundària. Segur que el Col·legi d'Arquitectes estarien encantats, ara que tenen serioses dificultats, doncs de començar a treballar amb nous materials, amb nous sistemes que permetessin readaptar aquests espais i que, per tant, fossin adaptables a les necessitats que es van generar. I així no tindríem aquests problemes constants. Jo n'estic convençut que arquitectònicament, doncs ara no, segurament no tenim la solució, però arquitectònicament s'hauria de forçar perquè sorgissin aquestes alternatives. I parlant d'alternatives, hem parlat, aquesta proposta parla de construir el nou institut del Rafael Estrany, però hi ha altres possibilitats. Hi ha altres possibilitats que també hem de posar sobre la taula i a l'hora de planificar els hem de tenir en compte. Per exemple, tenim l'escola de Coromines, també amb un terreny reservat, i per què no podem també demanar ja que iniciïn els tràmits perquè es comenci a construir el Joan Coromines, però adaptant-la a un escola-institut. I aquesta escola-institut ja agafaria una part de la demanda a partir del 2016 de secundària i ens serviria també per cobrir aquestes places. O la mateixa Angeleta Ferrer, també podríem començar a pensar en adaptar-la com a escola-institut. Suposo que de serveis territorials deuen comptar, si s'arribés a fer l'FP integral, en què aquest trasllat cap a aquest nou centre buidaria algunes aules a secundària en aquells instituts on es compagina l'ESO amb l'FP, però també s'hauria de tenir en compte, i aquí alerta, que molts cursos d'aquests FP es fan a la tarda. Per tant, realment aquest augment de places no seria tant, i el que no podríem fer és massificar aquestes escoles. Jo m'ha agradat posar una mica aquests diferents escenaris perquè la gent entengui que és complexa i que necessita d'un treball participat, d'un treball molt des de la base i tenim molt en compte moltes realitats, no? I una mica és el que estem reclamant que no ha passat fins ara. Jo crec que en aquí el que ha fallat d'arrel és la relació que hi ha entre serveis territorials i tot aquest món educatiu local. Serveis territorials actua unilateralment sense tenir en compte la participació i el que és pitjor, sense tenir en compte el mateix ajuntament, i això sí que és problemàtic. Jo crec que aquí no trobarem, si no ens en sortirem, fins que no s'acabi establint algun, no sé com s'ha de dir ni com ha de ser, però sí que intueixo que hauríem de tenir una taula de negociació bilateral entre els serveis territorials i l'àmbit local, no només per dialogar, sinó també per intentar arribar a alguns acords que ens permetin, de forma conjunta, arribar a fer una planificació de la ciutat acurada amb la nostra realitat. Bé, hi ha altres temes que també hauríem de parlar, no? Com és el tema de la zona única, etcètera, etcètera. No? Jo crec que queda clar que és molt complexa, que no es pot tirar pel dret i nosaltres doncs, donarem suport a aquesta proposta de resolució, també deixant entès que això amb una proposta no ho solucionarem, sinó que vol diàleg, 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 propostes i una interlocució directa amb serveis territorials. Jo, fins que no hi hagi serveis territorials en una taula en què directament hi hagin compromisos per escrits amb temes, no em creuré res. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Safontria. Senyor López. Sí. A veure, nosaltres en aquesta proposta de resolució ens abstindrem i ens abstindrem perquè entenem el fons. Entenem perfectament el fons, entenem perfectament perquè el compartim, el neguit de la senyora Calvo, però no entenem massa bé algunes de les coses que se'ns proposen. No entenem, per exemple, massa bé perquè el primer dels acords i el tercer pràcticament són calcats i es repeteix per dues vegades el tema dels 30 alumnes en l'ESO.
Jo crec que tots hi coincidim en la necessitat de tenir una planificació escolar com cal, seriosa, rigorosa, que tingui en compte tots els condicionants i tots els factors a la ciutat, però precisament sí que hi ha una part que se'ns escapa. Es parla de tancament d'aules en la part expositiva, oblidem a la meitat de la comunitat educativa o a la meitat dels centres, pràcticament si sumem secundària i primària i fem la mitja de la ciutat. I aleshores jo recalcar tant els centres mantinguts amb finançament públic, doncs o ho fem per tots o no ho fem per ningú. O parlem de què passa amb els centres concertats quan baixin d'una ràtio de 20 i els hi tanquin una aula, perquè també són fills de Déu i també tenim dret a menjar els profes de la concertada, també tenim dret, i per tant sabem que a hores d'ara, si baixem 20, aquella aula se'n va el suport de la Generalitat, es tanca i te'n vas a l'atur. Per tant, o ho fem d'una manera més àmplia i ho fem per tots, i no vull tornar a portar debats de qui té una condició socioeconòmica més important, si una concertada d'un barri de la ciutat o alguna privada o alguna pública que estigui situada en algun altre lloc, o fins i tot qui paga més en classes extraescolars, si alguna concertada o alguna pública, i per tant, torno a repetir, qui té una condició socioeconòmica més alta. Jo crec que aquest debat no és el que hem de fer. El debat que hem de fer és conjunt, i sí que hi ha una part que ens sobrepassa. En tota la resta, hi coincidim plenament perquè n'hem parlat molt, de que, amb perdó de l'expressió, que se'n xotean. Vostè abans ha dit que el que diem aquí de vegades s'ho passen per allà. Doncs, sí, és cert, i jo crec que aquí tots hi coincidim. Moltes vegades el que acordem en sessions plenàries monogràfiques i exclusives d'aquest tema i extraordinàries, doncs sovint no serveix o serveix de molt poc. Però jo crec que sí que hi ha una part que nosaltres tenim poc a dir i que des d'aquí podem fer i dir tot el que vulguem i que queda molt bé per marcar terreny políticament, però que realment la realitat al final n'és una altra. I la realitat és bastant més crua. I la realitat és que probablement amb la baixada demogràfica a la qual hi ha referència el senyor Safon, ens hi trobarem d'aquí poc temps, doncs que hi hagin centres de la ciutat plenament sostinguts amb fons públics que igual s'han de plantejar o algú es plantejarà tancar alguna aula, però també ens hi podem trobar amb centres mig mantinguts amb fons públics que també s'hauran de veure amb aquesta, o que es poden veure en aquesta tessitura. Per tant, nosaltres estaríem plenament d'acord amb el punt quart, però tota la resta ens agradaria poder parlar-ne més i tenir les coses més clares, entenent que hi ha una part que ens sobrepassa i que no depèn de nosaltres com a Ajuntament, sinó que va més enllà. I també li haig de dir, a nosaltres ens continua arribant gent que continua no en el mateix volum, ni en el mateix nombre, ni en les mateixes xifres d'anys anteriors, però que continua quedant-se fora del centre que tria perquè els seus fills desenvolupin la seva escolarització. Fa 6, 7 anys, 10 anys, ens hi trobàvem de vegades en algun centre amb centenars de nens que es queden fora a P3 d'aquell centre, ara ens trobem potser en 5 o 6. Però jo sóc incapaç de dir-li a cap pare, aquí el teu fill perquè fa el 29 no entra i aquest sí que entra perquè li ha tocat el 24. Jo sincerament, a nosaltres això se'ns fa molt difícil. Per tant, ens abstindrem entenent la bona voluntat i compartim gairebé plenament el que vostè diu aquí. Però entenem que aquest debat és un debat que ens ultrapassa i que va més enllà en algunes de les coses que vostè proposa del que nosaltres com a regidors podem decidir. Moltes gràcies, senyor López. Senyora Prados. Gràcies, senyor alcalde. De fet, aquesta proposta de resolució posa de manifest els criteris que ja vam treballar tant en els diferents actes de participació en els consells territorials, en el Consell Escolar Municipal, com a la mateixa Comissió Municipal d'Educació. Ara no sé com es diu, però bueno, on participem els regidors. Si ve aquesta proposta és una mica per la mateixa raó de la proposta anterior. És perquè desconfiem. O sigui, coses que podíem treballar en aquesta comissió, no?, que es va ser constituïda per nomenament del ple, doncs ho portem al ple, doncs perquè no veiem els resultats, no veiem una empatia, no?, que en Xavier ha posat sobre la taula aquest vespre, perquè tots aquests temes puguin arribar a bon port. El que li estem demanant és compromís a l'hora de defensar aquests criteris aprovats
no només pel ple, sinó per la ciutat, o sigui, per tota aquella gent que ha participat en el procés participatiu, que participa del Consell Escolar, i evidentment són uns criteris aprovats pel ple municipal, que és el màxim òrgan democràtic doncs, que tenim. No? I el que demanen, per tant, és lideratge i és compromís. Jo faré comentaré un parell de temes. Un és el tema de les ràtios. A vegades, quan ens fixem en països, no?, que tenen millors resultats educatius que nosaltres, entre altres coses, però sobretot és una qüestió de ràtios, i això em sembla que tots podem estar d'acord. Menys nens a l'aula significa més atenció per part dels mestres i, per tant, que puguin fer un desenvolupament individual com a alumnes, com a persones, molt més equilibrat, millor. I el que demanem en aquests criteris és que, aprofitant la baixada demogràfica, que no sigui un problema, sinó una oportunitat per baixar ràtios, doncs és una qüestió pedagògica, és una qüestió educativa. Però també hi ha una altra raó quan diem que anem al tanto de i no tancar escoles. L'escola té un efecte a dins mateix del centre, de l'equipament, però també té un efecte importantíssim en el seu entorn. L'escola és un element cohesionador del seu barri, no?, dels carrers, d'allà on està ubicada i on viu la gent. I per això la nostra, no?, insistència de que ràtios, baixem-los per una qüestió de qualitat educativa i mantenim escoles perquè tenen una influència positiva de cohesió, d'equitat, d'equipament públic, sigui qualsevol escola, en definitiva, no?, en el seu entorn. I per això defensem, per exemple, l'Institut Rafael Estrany, que ja es va deixar tot a punt per poder fer tota la tramitació doncs, perquè es pugui construir. Això del Centre de Formació Professional Integral no sabem si afectarà a la construcció de l'institut allà a Rocafonda. Volem pensar que no, però és una qüestió que s'haurà de parlar. I per això també les nostres temences, perquè no ho sabem. Si aquest institut, que nosaltres considerem que és molt important, doncs està en qüestió. I sobre el tema d'institut-escola, el tema d'institut-escola, que creiem que també és una possibilitat, és una oportunitat, aquí en tot s'ha d'aplicar els criteris polítics, és evident, però en aquest tema, com a ciutat, quins són els projectes educatius que des de la ciutat podem valorar perquè siguin institut-escola? Quins projectes educatius tenim ara en algunes escoles perquè puguin passar a ser un institut-escola? No es prenguin les decisions perquè sigui el més fàcil. I ja ens ho trobem fet, com amb el tema de l'Àngela Branzuela, que és que no és que estiguem en contra o a favor, sinó va ser un rumor i serà una realitat, segurament. Per tant, valorem altres aspectes. Valorem quins projectes educatius tenen prou components perquè puguin després continuar en secundària i no aplicar la fórmula més facilona. Jo crec que aquesta proposta de resolució el que en definitiva li demana és lideratge i és compromís, i és per això que nosaltres la votarem favorablement. Moltes gràcies, senyora Prados. Senyor Galbany. Sí, moltes gràcies. Bé, senyora Calvo, amb la seva proposta de resolució, el redactat, la veritat, és que no hi estic massa d'acord, però sí que la part dispositiva coincidim en bastants punts, tot i que no el 100%, però la veritat és que en bastants punts sí. Vostè, que té una llarga experiència en matèria d'ensenyament, per això sap, i aquest ple ho han dit sobradament, que, com vostè diu, és la Generalitat qui té l'última paraula. Ara bé, els ajuntaments podem negociar, pactar, condicionar, que és el que en aquest cas aquest ajuntament està fent amb aquest document que tenia aprovat de criteris de planificació escolar 2013-2020. De càlcul el 20 perquè ja s'ha calculat el 16. Però 2013-2020, un document que per molt que algun partit polític no se'l vulgui creure, és un document que és molt útil i que ens ha servit moltíssim per tindre el que tenim, per exemple, la proposta que tenim de cara al curs vinent. És una guia que ens està marcant un camí i és veritablement una guia que és útil. També hem dit sempre que aquest és un document viu i que els seus objectius són objectius que s'han d'aconseguir, que s'han d'aconseguir amb l'horitzó 2020, però que s'han d'aconseguir el més aviat possible, com marca el mateix text.
Per tant, amb l'articulat del que ens demana la proposta de resolució, hi estem força d'acord, tot i que hi ha raonaments com els que ens ha fet ara el senyor López del Partit Popular, que fan que si poguéssim votar abstenció, el govern votaria abstenció, però com que en aquest cas sap que el govern podem fer acceptar o no acceptar, en aquest cas votarem a favor, però sí que li voldria dir que el primer punt estem d'acord, no pot ser d'altra manera, ho tenim, com deia la senyora Prados, en els criteris, que precisament tots els quatre punts els tenim en els criteris de planificació, però sí que caldria afegir-hi que com a criteri general, per exemple, el ràdio 25, com ha dit el senyor José Manuel, hi ha causístiques d'aquelles que veiem que és el guapo que diu que dos germans bessons doncs no poden entrar, veiem, hi ha situacions d'aquestes. El segon punt, ja estem compromesos, ho tenim en el document de criteris, en el punt 3, em sembla que és, el punt tercer pues, també el tenim en el punt B2 i el punt quart, com diu vostè en el text, com ja consta en el document de planificació, si es veu la necessitat doncs caldrà fer realitat aquest nou institut en cas que sigui necessari a la ciutat. Tinguem present ara aquesta nova variable, que és la que parlava ara el senyor Consol Prados, referent al nou centre integral de formació professional. Per tant, dit això, votarem favorablement. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Galvany. Hi ha alguna intervenció, senyora Calvo? Sí. A veure, mirin, la senyora Prados ho ha dit molt bé. Aquesta proposta de resolució l'únic que fa és recollir els acords que hem pres en un document. Per tant, em sembla lògic que també el grup de Convergència i Unió voti favorablement, perquè van formar part de la comissió dels grups municipals amb els que es treballaven. Però miri, hi ha algunes coses que no podem dir que sí i que després la realitat baixi d'una altra manera. No podem dir si volem aquests acords des del punt de vista municipal i no mostrar-nos quina és la interlocució que vostès tenen amb el servei territorial. Com a grups municipals no hem tingut cap informació de tot aquest procés fins al 17 de desembre, en el que ja se'ns parla de com està planificat el proper curs escolar. Aquests criteris, el regidor ho ha dit molt bé, eren un document viu que entenem que té estires i arronses, que no tot el que veu el municipi ho veu de la mateixa manera el servei territorial. Fins aquí ho entenem, però el que no podem entendre és que el regidor no interlocuti amb els municipals, amb el Consell Escolar, amb aquella part de la comunitat educativa, que perdonin, no és broma, vostès van fer un procés participatiu que els hi van valorar en el seu moment, amb el que han consultat a tots els directors dels centres de la ciutat, a tots els consells escolars de centre, al Consell Escolar Municipal, al Consell Territorial i absolutament a tothom. D'aquest procés participatiu resulta que el primer any, el que estem ara, el 14-15, ja s'incompleixen els primers acords. La ràtio, o sigui, el número de nens per aula, igual a totes les escoles de la ciutat. El senyor López diu, això jo no vull aixecar velles polèmiques, nosaltres no tenim cap problema amb l'escola concertada, entenem que l'escola concertada juga una funció i que en un moment donat l'escola concertada ha de millorar el seu concert per seguir funcionant, però no se li pot pagar amb prebendes. No se li pot pagar donant-li l'autorització a partir d'un decret de que en lloc de 25 alumnes en tinguin 27 o 28, que és el que s'està fent aquí per ordre del director del servei territorial. Hi ha una llei que ho permet, però hi ha algú que l'autoritza. Hi ha llocs de Catalunya on el servei territorial no ha autoritzat aquesta ampliació perquè entén que el territori ha de jugar amb les mateixes cartes. Senyors, no és millor l'educació de 28 en una aula que de 25? Per tant, indirectament, en el nostre territori, no estem abogant per la millora de la qualitat educativa. Per tant, fem les coses ben fetes. Això no li podem demanar al regidor. El regidor no té capacitat per modificar el concert. Això li hem de demanar a la senyora Rigau. Però el que està clar és que l'aplicació concreta d'aquesta norma que permet als centres concertats ampliar la ràtio, això, finalment, qui ho autoritza és el director del servei territorial. I hi ha serveis territorials de Catalunya, insisteixo, que no ho han fet així. Per tant, no és que aquesta sigui la realitat única i ens hem de cenyir amb ella. És una realitat que en aquest cas ens ultrapassa perquè hi ha una persona que ha decidit governar aquesta ciutat com vol en matèria educativa i que té les mans lliures per fer-ho, perquè no hi ha l'oposició ni el lideratge des del grup municipal, des del govern de Convergència i Unió, per plantar cara i dir allò que convé i no convé al territori. Nosaltres entenem que quan estem demanant el tema de mantenir la ràtio és vital. Mirin, en aquests moments hi ha 31 escoles, 31 grups de la ciutat que tenen més de 25 alumnes.
exactament 31. D'aquests 31, 24 corresponen a l'escola concertada. Què vol dir? Que estan tenint bastant més alumnes per aula. No ens sembla que això millori la qualitat educativa dels nois i noies de la ciutat? I estem ballant per l'educació de tots, dels que van a una i els que van a les altres. Per tant, com ho hem de fer? Què ha fet el senyor regidor perquè això no sigui així? Nosaltres no hem vist ni l'acte de cap comissió mixta entre el servei territorial i l'Ajuntament. No ens ha traspassat cap informació de com van les negociacions. Ens dona per fet que això serà així i que a la pròxima convocatòria de preinscripcions hi haurà dos grups menys de P3 a la ciutat. Dos que podrien ser menys. Nosaltres diem per què? En els criteris de planificació ja en vam parlar d'això i vam dir que abans d'això tots a 25. Sembla raonable. Sembla raonable. Fins i tot el senyor Mas ho diu en la seva compareixença que en matèria educativa i sanitària ja hem tocat el que hem de tocar. No anem a més. Per què la ciutat ha de rebaixar aquests plantejaments? No ho entenem, sincerament, no ho entenem. No entenem per què això ha de ser així aquí, a Mataró. Entenem que el que passarà és que tindrem una ciutat amb pitjors condicions educatives quan el seu govern s'acabi. No sé si hi haurà o no reelecció, si tindran la sort o la desgràcia de tornar-se elegits. Se li acaba el temps, senyora. Sí, doncs acabo. En queda un minut o tampoc? 10 segons. Doncs bé, només dic que n'hem de parlar d'aquests temes. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? No? Doncs passem a votació aquesta proposta, aquest punt 14. Vots a favor? Doncs són 21 abstencions. Doncs, perdó, 20. I amb les 6 abstencions del Partit Popular i el regidor no ha escrit. Per tant, queda aprovada també aquesta proposta de resolució. Passem al següent punt de l'hora del dia, que és el 15, que és una proposta de resolució que presenta el grup municipal de la CUP per no malbaratar amb la construcció de pisos els terrenys estratègics de la zona Iveco Pegaso. Senyor Samaria. Gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres vam entrar l'any 2007 en aquest consistori i vam entrar denunciant i criticant un model urbanístic que preveia a la zona Iveco-Renfe la construcció de pisos del que fins llavors era una zona industrial. Bé, hem passat uns quants anys, quasi 8, i avui continuem insistint en que aquesta insistència de construir pisos allà on no toca és un greu error. Bé, no, en 8 anys no s'han construït pisos, no per la nostra força política, com és evident, amb un sol regidor, poca cosa he pogut fer. De fet, s'han aturat perquè l'esclat de la bombolla immobiliària, doncs tot aquest model doncs, construït més en castells de glaç, doncs no, s'han desmuntat. Nosaltres avui, i perquè n'estem preocupats, entenem que cal preservar els terrenys estratègics de ciutat. Per nosaltres aquest és un, si no el més important, seria quasi el més important de terreny o de solar urbanitzable més important de ciutat, atès que està a tocar del Tecnocampus, està a tocar de l'estació de Renfe i està a tocar de l'entrada a l'autopista i també a la línia de front de mar. Dedicar-hi aquest espai doncs, a la construcció de pisos suposa invalidar futurs projectes, al nostre entendre necessaris, perquè la ciutat necessitarà créixer en qualitat de vida i aquesta qualitat de vida la portarà més llocs de treball i llocs de treball doncs, segurament vindran doncs, de noves infraestructures. Necessitarem nous projectes educatius i hem tingut doncs, fa poques setmanes ja la petició des de la Generalitat, un espai amb unes condicions per crear el Centre de Formació Professional Integral i qui millor representava aquestes necessitats segons l'Ajuntament era aquest espai. I podríem fer un llarg etcètera en temes de comunicació, en temes empresarials, en temes de noves tecnologies. Creiem que aquest sòl ha de ser una reserva per tal que la ciutat pugui disposar de terreny quan se li presentin oportunitats o quan se li presentin iniciatives que sorgeixin no només des de l'administració, sinó fins i tot des de l'àmbit privat, doncs perquè en aquest espai doncs puguem desenvolupar-ho amb potència. No? I tenint en compte també el fet
del Tecnocampus, que jo crec que haurem de maximitzar tot el possible doncs, per treure'n el rendiment més potent. Passo a llegir la proposta. El ple municipal de 4 de desembre de 2014 va aprovar provisionalment el pla de millora urbana PMUIB Corrente Farinera, promogut i presentat per PUMSA i redactat amb col·laboració i sota la direcció del Servei Tècnic Municipal. Aquest és un sector urbanístic estratègic de ciutat, un terreny gran situat a primera línia de mar al costat del Tecnocampus, amb connexió directa amb l'autopista i proper a l'estació de trens. Aquest terreny formava part de les zones industrials que a poc s'han anat requalificant per fer-hi pisos. L'esclat de la bombolla immobiliària ha aturat el desenvolupament urbanístic del sector Iveco Pegaso, atès que el projecte era inviable econòmicament. Els darrers anys s'han fet diverses modificacions del pla de millora urbana per intentar avançar la construcció d'habitatges en aquesta zona. El ple de desembre de 2014 ha aprovat la darrera versió d'un projecte que malbarata uns terrenys que de ben segur seran necessaris per futurs projectes de ciutat. Mataró ha de créixer en iniciatives potents que portin llocs de treball, coneixement, innovació, benestar, millor mobilitat, que dinamitzin la ciutat i que la situïn en el mapa. Però en cap cas ha de créixer en més pisos, atès que tenim un gran estoc d'habitatges buits, majoritàriament en mans d'entitats bancàries i promotores que els retenen per especular. A Mataró només queden dos espais urbanístics, Iveco Pegaso i la zona de l'antic Abanderado, amb prou dimensions i ben situats per desenvolupar aquests projectes potents per fer créixer la ciutat en qualitat de vida. Entre Barcelona i Girona només hi ha una peça universitària com el Tecnocampus. La seva joventut, a diferència d'altres universitats, li permet una àgil adaptació amb cursos, graus i postgraus a les noves tecnologies. Una instal·lació universitària així mereix un mínim entorn tecnològic, educatiu i empresarial adequat, com a suport i acompanyament, aprofitant els terrenys del seu entorn i fent més efectiva la seva connexió amb la ciutat i la resta del país. Els terrenys del sector Iveco Pegaso són exactament avui aquests terrenys. I com que no n'hi ha massa més a la ciutat, no els podem malbaratar. Els tenim precisament al costat del Tecnocampus. Aquests terrenys caldria guardar-los i dosificar-los a la reserva per recolzar el potencial de la ciutat i del Tecnocampus. Utilitzar-los ara per activar el sector de la construcció, sigui de pisos, locals, residències o un hotel, és un greu error. Hi haurà altres sectors a la ciutat o a la comarca per activar el sector de la construcció, però fixar-nos precisament en aquest, amb els usos que preveu l'actual PMU, és frenar i limitar un dels actius de la ciutat, el Tecnocampus. La rendibilitat a curt termini, fins i tot l'econòmica, no ens pot fer perdre la rendibilitat a llarg termini d'aquest sector com a peça clau de ciutat. La recent petició del Departament d'Educació de la Generalitat d'un solar per construir un nou centre de formació professional integral demostra que aquests terrenys estratègics situats just al costat del Tecnocampus són i seran necessaris per a altres usos que no són el residencial. El mateix centre de formació professional es fa, si es fa, naixerà limitat d'espai perquè estarà rodejat de pisos. És per això que la CUP proposa el ple d'adopció dels acords següents. Primer, iniciar l'anul·lació de l'actual Pla de Millora Urbana PMU Iveco Renfe Farinera per inviabilitat econòmica i, sobretot, per no malbaratar aquests terrenys estratègics de ciutat. Dos, iniciar els tràmits de redacció d'un nou Pla de Millora Urbana del sector Iveco Renfe per dosificar a la reserva aquests terrenys estratègics i destinar-los a desenvolupar el potencial socioeconòmic i educatiu del Tecnocampus i de la ciutat. Bé, aquí jo afegiria que quan estem parlant d'aquest sector hi hauríem d'afegir el PMU10 i l'unitat d'acció 89, si entenem tot el terreny. Punt tercer, trametre aquests acords a la Direcció General del Territori i Urbanisme de la Conselleria de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat i darrer, notificar els presents acords a les persones que resultin interessades de conformitat amb l'article 87.7 del Reglament Orgànic Municipal. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Safontria. Hi ha intervencions, senyor Martínez.
Perdó, senyor Pozzer, li dono escrit. Gràcies, senyor alcalde, bona tarda a tothom. Bé, a mi l'actual pla de millora urbana, el PMU11, la veritat és que m'agrada, té les seves mancances, però m'agrada. També diu a l'enunciat que a Mataró només queden dos espais urbanístics, i Beco Pegaso i la zona de l'antic abanderado amb prou dimensions i ben situats per desenvolupar aquests projectes potents per fer créixer la ciutat en qualitat de vida. Crec, senyor Safon, que s'ha deixat un, s'ha deixat el de Can Fàbregas, que gràcies a vostès està i serà igual que els altres. Gràcies. Votaré en contra. Moltes gràcies, senyor Ponce. Senyor Martínez, endavant, sisplau. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit ja a tothom. Bé, ens agrada molt alguna de les coses que diu la CUP en aquesta proposta de resolució. En concret, aquesta defensa aferrissada que fa el Tecnocampus com un element important per la ciutat, de gran potencial i com a actiu de la nostra ciutat, perquè veritablement ho és i per tant doncs, està sent un èxit. Recordem que és un projecte doncs, gestat en governs anteriors, en governs d'esquerres de la nostra ciutat. Per tant, ens felicitem d'aquesta defensa que fa la CUP. I en segon lloc, doncs, jo voldria recordar, tirant una mica de l'hemeroteca, el que jo vaig dir al ple del 3 d'abril d'aquest mateix any, quan es feia l'aprovació inicial del Pla General d'Ordenació Municipal referit a l'àmbit de Cal Collut, Carretera Mata, etc. No? I en la nostra intervenció, en la meva intervenció, jo instava ja el govern doncs, a plantejar-se, doncs, en comptes d'anar una mica doncs, a base de pedaços, anar actuant sobre la marxa, la necessitat d'un canvi, d'una modificació substancial del pla general. No? Pensem que bueno, en aquests moments li caldria a la ciutat aturar-se i reflexionar, que és una mica el que també ens proposa la CUP, i sobre quin model de ciutat de Mataró volem pel segle XXI. Atès les dificultats que tenim per fer créixer la ciutat d'una determinada manera, doncs és el moment precisament de plantejar-nos la necessitat d'anar més enllà d'aquesta redacció que ells ens proposen del nou pla de millora urbana del sector. Precisament perquè necessitarem molt probablement desenvolupar doncs, no només el Tecnocampus, sinó la possibilitat afegida d'incorporar noves peces tant del sector educatiu com altres que podrien ser d'inversió per la ciutat. Per tant, nosaltres, en haver entès de que segurament doncs, el desig podrà més que la realitat en aquests acords, nosaltres estaríem a favor d'aquesta proposta de resolució i per tant la votarem favorablement. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Martínez. Senyor Fontbona. Moltes gràcies, alcalde. Més que res per posicionar el nostre vot. El nostre grup municipal va donar suport al ple ordinari passat al pla de millora urbana d'Ibeco Renfe Farinera. És per això que no podem donar suport als acords d'aquesta proposta de resolució que es presenta a la CUP. Atès que ens demana és l'anul·lació d'aquest pla, creiem que aquest sector se li ha de donar vida d'una vegada per totes, perquè és un sector que al dia d'avui en unes condicions que deixen molt que desitjar. En aquest pla s'ha de treballar per ampliar els usos, per tal que només segueixin d'habitatges, per tal que també hi hagi activitat econòmica, així com també activitat lligada al Tecnocampus. Per tant, és un sector que hi ha tot tipus d'activitat. Per tant, lògicament, hi votarem en contra. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Fontbona. Senyor López. Sí, nosaltres votarem en contra i no afegiré res més, perquè aquest debat ja el vam tenir en l'últim ple i ja que estem posats a avaluar, el senyor Pep Borràs ho va fer amb bastanta més qualitat argumental i amb bastanta més gràcia que el senyor Safon Trià. Moltes gràcies, senyor López. Alguna intervenció més? No? Doncs, senyora Rodríguez. Sí, doncs no li podem acceptar, bàsicament perquè la proposta que fan parteix d'una premissa que no és veritat, la premissa de que tots aquests terrenys són propietat de l'Ajuntament. Llavors, és inviable l'expropiació de tot el que és aquell sector. I per tant, en primer lloc, és clar que parteix d'una premissa que és irreal i que és inviable econòmicament. Com es pot imaginar, no només la compra de tots aquells terrenys, sinó també
el posar tot aquell espai amb uns equipaments que a més després s'han de mantenir. Dir que aquest sector té quatre espais molt importants per quatre equipaments públics. Un d'ells doncs és el que abans ha entrat en debat, que es podrà cedir a la Generalitat, i a més queden tres espais més. M'agradaria també deixar clar que aquesta modificació d'Ibeico es va produir en el 2007 i el que s'ha fet en les últimes modificacions que hem portat en aquest ple és una ordenació diferent que permeti principalment, i això, senyor Safon, li vull dir principalment, que no s'hagi de destinar necessàriament a residencial, perquè tothom en aquest ple hem entès que el residencial doncs ja no és el moment i que per tant hem de permetre que hi hagin usos mixtes. Aquest espai permet el residencial i el terciari amb usos mixtes. És una de les modificacions més importants que s'ha fet amb el total consens de la majoria dels partits, perquè tots hem acceptat una realitat i valorem aquell espai perquè puguin venir no només residencial, insisteixo, sinó qualsevol tipus d'activitat terciària. Dit això, dit també que em sembla que una de les coses que també diu aquesta proposta, que és inacceptable també, és de que ens ho podem tornar a plantejar. Bé, vivim en un món on els propietaris tenen uns drets urbanístics que estan adquirits i que tenen un valor. I per tant, no qualsevol govern ni qualsevol ple pot, sense diners, modificar els aprofitaments de les propietats dels seus ciutadans. Això en aquest país doncs no pot ser. I en principi res més. Moltes gràcies, senyora Rodríguez. Hi ha alguna intervenció més, senyor Safontria? Sí, jo crec que el debat de fons és el model de ciutat i nosaltres doncs ens hem oposat en un model de ciutat doncs que ha anat construint i que ens ha anat menjant terrenys al nostre entendre que quan no ho havia d'haver fet, no? Vostè diu, bueno, és que ara ho hem canviat i hem posat terciari. Bé, ho hem posat terciari perquè el mercat no es pot menjar tants de pisos i era inviable completament. I el que han anat fent és intentar-ho modificar a veure qui és el valent que tira endavant aquest projecte urbanístic. Diu els propietaris, però els propietaris són els primers que presenten eleccions en contra d'aquest PU i que no hi estan d'acord perquè estan en contra doncs, dels seus interessos. Per tant, tampoc és un projecte que tingui el suport dels propietaris d'aquesta zona. I després quan vostè diu és que si hem de fer equipament els haurem de mantenir, nosaltres no estem parlant de fer-hi equipaments. Nosaltres estem parlant de que la ciutat d'aquí un any, 5 anys, 15, 20, necessitarà segur, de ben segur, espais perquè les ciutats amb el temps tenen noves necessitats, es creen nous projectes i normalment una ciutat potent com Mataró, que és una capital de comarca amb 125.000 habitants, necessitarà estratègicament fer projectes potents que necessiten espais grans i per tant aquests jo crec que haurien d'estar al rebost, allà a la reserva, mantenir-los mínimament perquè no es degradin, però no construir-los perquè s'ha de construir, sinó entenent de que la ciutat en un futur també li hem de donar dret a les futures generacions poder tirar endavant iniciatives, ja sigui des de l'àmbit públic com des de l'àmbit privat. Però no podem donar en herència a les futures generacions una ciutat que ja estigui capada, que ja no pugui créixer perquè ens ho hem menjat tot. Jo crec que seria molt injust, no? Per tant, que hi ha dificultats? Sí, evidentment hi ha dificultats. Jo no dic que sigui una cosa senzilla, hi ha aquí tots uns interessos adquirits perquè s'ha fet una mala gestió política, s'han comès errors polítics en aquest Ajuntament, tot sigui dit, i evidentment que hi ha dificultats i que es posarà, però això no vol dir que no puguem intentar doncs, com a mínim aturar i mirar si en un futur trobar les eines polítiques adients doncs, perquè això pugui ser el que en aquest cas pretenem, que sigui generació de llocs de treball, generació de noves tecnologies, generació de projectes educatius, etc, etc. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Safontria. Senyor Barón. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Clar, pensar
que la gestió urbanística és la finalitat i no pas l'instrument, doncs segurament porta a alguns errors dels que avui he sentit en aquest, hem sentit, vaja, en aquest ple municipal. Pensar que la revisió del pla general, que nosaltres hem demanat doncs, durant aquest mandat, acaba sent la solució de tot, doncs és ignorar doncs, com es fa una revisió de pla general. Jo els vull recordar que si en aquest moment tenim 16.000 metres quadrats per aquest institut de Rocafonda que tothom reivindica, no es van obtenir per la via de la revisió del pla general, perquè precisament estava aquesta peça en la proposta de revisió del pla general de l'any 96 i les instàncies superiors d'urbanisme que en aquest país ho van tombar. I vam haver d'aconseguir aquests 16.000 metres per la via de la modificació del pla general, fent un discontinu entre la zona de Cirera Industrial i de Rocafonda. Per tant, els instruments de gestió urbanística serveixen fonamentalment a un model de ciutat. Jo celebro, sentia el senyor Safontria, ho celebro perquè coincidim o no coincidim, que en aquest cas no coincidirem, però hi ha debat sobre el model de ciutat. Aquest debat que durant 4 anys no hem sentit per part del govern fonamentalment, quin és el model de ciutat. El govern anterior, els governs anteriors, doncs tenien un model de ciutat equivocat segons vostès, doncs escoltim, absolutament legítim, no equivocat segons nosaltres, doncs també absolutament legítim. I el que preteníem era també doncs, que això no fos, per dir-ho d'alguna manera, les taules de la llei, sinó que es pogués anar adequant, com s'ha fet en aquest moment per part del govern municipal, i això s'ha de reconèixer, i per això en vam donar suport doncs, una modificació d'aquest àmbit per permetre no que hi hagués terciari, sinó que hi hagués més terciari, perquè ja hi havia un 30% de terciari, 30-70 en el sector d'Ibeco Passos, 70-30 en el sector del Rengle, 70% de terciari, 30% d'habitatge en el Rengle, 30% de terciari, 70% d'habitatge en el cas d'Ibeco Pegaso. Per tant, l'urbanisme serveix per això, també per anar adequant-se als moments i a les necessitats de la ciutat en cada moment, i també amb la previsió del model de ciutat, amb el desenvolupament d'un model de ciutat que va més enllà. Està clar que el pla general s'ha de revisar i el proper govern municipal tindrà aquesta patata calenta sobre la taula, perquè han passat 20 anys des de l'any 96, passen 18, però han passat pràcticament 20 anys des que es va gestar l'anterior pla general, i un pla general no es revisa en 2 dies. És una feina molt feixuga que afecta a moltíssima gent, que té interessos legítims també, que per tant els vol defensar, que són doncs, els propietaris, els veïns, la ciutadania en general. Però si en aquest moment podem parlar de sòl públic en el sector d'Ibeco Pegaso és perquè s'ha fet gestió urbanística, perquè si no s'hagués fet gestió urbanística no tindríem sòl públic. No podríem. Que ens hagués agradat tenir encara més sòl públic? Evidentment. I si hagués pogut tot, si hagués sigut possible, tot. El que passa és que aquí s'han de respectar uns determinats percentatges, unes determinades ponderacions entre el sòl públic, el sòl privat, entre la zona verda, entre els equipaments, etcètera, etcètera. S'ha de respectar perquè la pròpia llei d'urbanisme doncs, ens obliga a tots a respectar-ho. Jo en aquest debat no deixo de mirar-me'l, doncs, no amb perplexitat, perquè tampoc seria potser el mot més adequat, no? Però si em permeten l'expressió i amb tota la correcció possible, divertiment. No? Quants pares que li surten al Tecnocampus ara? Quants pares i quants padrins que li surten al Tecnocampus? Doncs miri, felicitats. Llàstima que els, diguem-ne, que d'alguna manera aquelles coses que no són tan agradables sempre ens les hem de menjar els altres. També ens agradaria menjar-nos algun confit, si més no del bateig de la criatura. També ens agradaria menjar-nos algun confit. Per tant, quan es parla de tot això, és que aquest tema el tinc una mica molt recent, molt recent. Doncs també ens agradaria menjar-nos. Quan es parla doncs, dels deutes i de la gestió i tot això, doncs mirin, doncs, també va servir per això. També ha servit per això, per tenir el Tecnocampus, per poder desenvolupar el sector Ibeco Pegaso, en el seu moment doncs, amb la compra d'una part important dels solars a una empresa que se n'anava de la ciutat i que va amenaçar que si no se n'anava de la ciutat en unes determinades condicions se n'anava de Catalunya, i per això també ho vam fer-ho doncs, atenent a una petició dels sindicats en aquell moment, doncs, d'embolicar-nos, per dir-ho d'alguna manera, en tot aquest assumpte d'Ibeco Pegaso, no? Sindicats de classe, per suposat, clar, no? Sindicats de classe. Per tant, la gestió urbanística serveix per això, serveix per anar generant les oportunitats que la ciutat reclama, els equipaments que els veïns necessiten i que ens reclamen, per anar generant les oportunitats que creiem que poden ser de futur. En aquest cas, doncs, en tot aquest sector, doncs, l'endreçament de la façana marítima, de tot el front litoral, des de la Riera d'Argentona fins a la Riera de Sant Simó, perquè tots coincidirem que més enllà de la Riera de Sant Simó doncs, això no es toca, les incènies no es toquen, però ordenar doncs, tot aquest sector del front marítim. El que cal és tenir-ho clar i és anar treballant amb un projecte global
d'ordenació del front marítim, generant les oportunitats que la ciutat necessita. També les d'habitatge, també les d'habitatge, perquè el dret que tenen els mataronins a viure a la seva ciutat també l'hem de tenir en compte, també l'hem de tenir en compte. Tenim a ser un parc d'elevatge, d'habitatge és buit en aquest moment, però que tampoc és tan elevat comparativament amb altres ciutats, i els estudis ho posen prou de manifest, i per tant també penso que els mataronins tenim dret, o tenen dret, doncs, a poder residir a la seva ciutat i buscar l'equilibri entre el residencial i el sostre, doncs, que genera activitat econòmica, pensem que també és important. La sectorialització excessiva de la ciutat no és un bon model, és un bon model que s'ha demostrat arreu que no funciona, perquè genera desertització dels espais en determinades dies i determinades hores de la ciutat, i s'ha d'anar sempre que es pugui al model d'activitat mixta, barrejant el residencial amb l'activitat econòmica. Evidentment, no en aquelles activitats econòmiques que puguin generar, doncs, molèsties, transports pesants, etc, perquè això ho fa incompatible amb l'habitatge. Per tant, buscar solucions, com s'ha trobat amb aquest tema, doncs penso que és correcte, per això en vam donar suport en el seu moment a la modificació que ens va plantejar la regidora, i per tant, també, i en conseqüència, el que vam votar l'altre dia, avui doncs votarem que no a aquesta proposta de resolució que fa la CUP, tot i celebrar que puguem debatre sobre urbanisme. Moltes gràcies. Passem doncs a votació d'aquesta proposta del punt 15. Vots a favor? Doncs Iniciativa, la CUP, vostès? No? No. Pensava que Unió es havia desmarcat, tot bé podria ser. Per tant, tres vots afirmatius. Abstencions? Cap. Vots en contra? Doncs 23 la resta de vots en contra. Queda, diguéssim, no passa aquesta proposta de resolució. Passem ara a precs i preguntes. La 16, el senyor Martínez, hem rendit, l'hem parlat aquest matí, doncs queda retirada. Passem al punt 17 de l'hora del dia, que és una pregunta que presenta el municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa en relació a la Festa del Cel. Senyor Martínez. Sí, gràcies, senyor alcalde. En relació a la Festa del Cel, el nostre grup municipal li interessa que el govern municipal faci públic el cost total que ha suposat la celebració d'aquest esdeveniment, tant pel que fa a costos directes com als indirectes, és a dir, tots aquests recursos que s'han aplicat a l'organització i desenvolupament d'aquest acte. I el passat mes d'octubre aquest mateix grup va presentar al ple una bateria de preguntes que no va ser contestada de forma satisfactòria, i com que van passar les setmanes i les informacions sobre la Festa del Cel doncs les anem coneixent per la premsa, tornem a presentar algunes preguntes que aquest cop sí esperem que siguin contestades de forma clara i concisa, sobretot pel que respecta a les dades econòmiques exactes. Així doncs amb l'objecte de conèixer el balanç econòmic d'aquesta Festa del Cel, el grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa formula al govern les següents preguntes. Primera, quin ha estat el cost directe de la preparació, organització i celebració de la Festa del Cel, entenent per cost directe les despeses comptabilitzades sota aquesta nominació? Es demana una relació detallada de dites despeses directes amb indicació del cost de cadascuna d'elles. Segona, quin ha estat el cost indirecte de la preparació, organització i celebració de la Festa del Cel, entenent per cost indirecte les despeses assumides amb càrrec a les partides de pressupost que no s'hagin comptabilitzat sota aquesta denominació, així com la valoració econòmica estimada dels recursos humans, tècnics, materials i de qualsevol mena d'estructura organitzativa municipal que s'hagin dedicat a aquesta activitat. Es demana una relació detallada de dites despeses indirectes amb indicació del cost cert o estimat de cadascuna. Tercera, quin ha estat el finançament públic que ha obtingut l'Ajuntament de Mataró per aquesta celebració, amb indicació detallada també de les administracions que hagin pogut participar en aquest finançament. Quarta, se sap si alguna altra administració pública ha participat en el finançament, a banda de les transferències que es puguin haver fet a l'Ajuntament de Mataró. Cinquena, quin ha estat el finançament privat que s'ha obtingut via patrocini, publicitat o qualsevol altra modalitat? En cas que n'hi hagi hagut, es demana relació detallada i valorada dels ingressos obtinguts. I sisena, com a conseqüència de les dades anteriors, quin és el cost total, comptant despeses directes i indirectes, que ha tingut per la ciutat la celebració de la Festa del Cel? Gràcies. Moltes gràcies, senyor Martínez. Senyor Rei. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Primer de tot, doncs, informar o recalcar que la Festa del Cel és un monogràfic, diria jo, un punt que sempre està a la Comissió Informativa de Promoció Econòmica des de que es va celebrar, però efectivament encara no havíem pogut donar el detall de despeses per la negociació, que encara no s'ha tancat amb l'asseguradora. Dit això, li donaré el màxim de dades possibles, i si hi ha necessitat de més detalls, doncs, a la informativa o per escrit ja li facilitaria. A nivell de cost directe de la Festa del Cel parlem de 360.000 euros,
que inclou els 250 del concurs que va guanyar, el concurs de gestió que va guanyar Millennials, i és en aquest apartat de 360.000 euros en el que estem reclamant una quantitat important d'aproximadament el 60%, uns 220.000 euros, a l'asseguradora. Per tant, és un tema que evidentment queda obert, s'està reclamant un import elevat. Despesa indirecta. Aquí hi ha dos conceptes. El primer són inversions que seran, que queden ja per la ciutat per diversos anys, com per exemple plans de seguretat o millores en la senyalització, i per altra banda també despeses de dinamització que les haguéssim tingut igual si haguéssim fet per exemple una edició del Mataró Opportunity Weekend. En aquest cas són 75.000 euros. I després ja, que també ho inclou la seva pregunta, la despesa extra de recursos humans, que tot i que vàrem intentar minimitzar-la i que es va aconseguir en molt bona part del col·lectiu de treballadors municipals, el més important, que és la policia, finalment no va poder ser, i per tant el que hem fet és evidentment pagar el que correspon en tots els casos, que en aquest cas són 80.000 euros. Per tant, la despesa indirecta puja 155.000 euros. Per tant, el resum de totes les despeses és aproximadament de 500.000. A nivell d'ingressos d'administracions públiques, parlem de 158.000 euros, 150.000 euros de la Diputació i 8.000 euros de la Generalitat, i a nivell de patrocinis privats de 60.000 euros. Per tant, 218.000 euros d'ingressos directes. I respecte a ingressos indirectes, informació que sí que se'ls ha fet arribar amb un informe exhaustiu que el Servei de Promoció de Ciutat ens va facilitar a tots, diria que el mes de novembre, la informativa, despeses de feta pels assistents, recordo aproximadament uns 66.000, són 650.000 euros, i despesa equivalent en l'impacte mediàtic, perdó, i ingressos equivalents a l'impacte mediàtic, 610.000 més. Per tant, estem parlant d'uns ingressos estimats totals d'un milió i mig d'euros comparats amb el 500.000 d'euros aproximat de despeses. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Rey. Senyor Martínez, vol afegir alguna cosa? Sí, breument, perquè el temps que tinc no donaria per més. Bé, partíem d'una base que vostè doncs, va repetir insistentment, de com a màxim això ens costaria menys de 250.000 euros, anem pels 515.000, i pel que entenc, malgrat l'excusa aquesta de la negociació amb l'asseguradora, que en definitiva sí que és veritat que ens retornarà segurament una part, no sé si el 60% o menys, no és menys cert que és un tema conjuntural que es va produir per la desgràcia del clima, no? Que va impedir gran part de l'exhibició. Per tant, no el conto en aquests moments, sinó que m'estic referint als 515.000 euros. Entenc, a més, i ara m'ho confirmarà, que aquests números no són finals i que, per tant, no s'ha acabat i que aquesta quantitat pot créixer. Espero que em pugui contestar això. Pel que fa a l'impacte mediàtic, doncs bé, si vol nosaltres també podem fer un impacte mediàtic doncs, al revés, no? I segurament doncs, aquest 515.000 euros doncs, tindran un cost encara molt més elevat, perquè realment aquest impacte mediàtic doncs, m'agradaria doncs, que expliqués, encara que sigui brevement, com es calcula, perquè podien ser 610.000, com podien ser 1.200.000, com podien ser 400.000. Tot i que vostè em dirà que hi ha uns paràmetres o uns estudis fets, el normal és que aquests estudis doncs, també estiguin una mica, doncs, suposo que dirigits cap a una finalitat concreta, que és la d'incrementar aquest impacte mediàtic o aquests costos, de manera que els números quedin absolutament quadrats. I jo li reclamaria una vegada més, senyor Rey, ja estem al gener, han passat més de 4 mesos, que l'informe complet doncs estigui no el més aviat possible, sinó ja, independentment de la negociació amb l'asseguradora, perquè, insisteixo, aquesta negociació amb l'asseguradora no canvia en absolut el fet de la inversió que s'ha fet a la ciutat, no? Una inversió que per nosaltres doncs, està absolutament de més. I després li podríem fer, bé, no un advertiment, però sí una recomanació. Eren pràcticament 4 mesos fins a les eleccions municipals i possiblement, probablement, i espero que segurament, hi hagi un canvi de govern i no comprometi en el govern que vingui amb una festa que segurament, si nosaltres estem en el govern, no celebrarà en aquesta ciutat. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Martínez. Senyor Rey. Sí, moltes gràcies, senyor Fernández.
no hi haurà més costos si no ja li hagués dit, evidentment, i no haguéssim trigat tant a respondre'l. Qüestionar un estudi d'impacte mediàtic que és absolutament objectiu i públic, doncs ja li faré arribar, perquè són coses, a més estan a la seva disposició, només ho han de preguntar a la informativa, perquè aquest informe del Servei d'Estudis fa més de 3 mesos que el tenen. I per altra banda, dir-los que un impacte comparat i objectivament valorat d'1,5 milions sobre 500,000 multiplicat per 3 la inversió, i que si recuperem aproximadament el que no es va poder fer de l'espectacle, que és de 200,000, la multiplicaríem per 5. Ni aquí ni a la ciutat de Barcelona es fan actes amb aquest retorn i amb aquesta revalorització de ciutat. Una altra cosa és la valoració política que en faci cada grup, que és totalment respectable. Nosaltres creiem que va ser clarament un acte de revalorització de ciutat i per tant no comprometem, sinó que el que fem és seguir invertint en la revalorització de la ciutat si fem la Festa del Cel aquest any 2015 i tots els que venen. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Rei. Passaríem al següent punt d'ordre del dia, el número 18, que és un prec que presenta el grup municipal socialista sobre la situació dels desnonaments aprovats en el ple del mes de setembre. Gràcies, senyor Fernández. Amb data 15 de desembre hem rebut resposta a la regidora d'Urbanisme a la nostra pregunta per escrit sobre el compliment dels punts 8è i 9è del ple municipal del passat mes de setembre. Celebrem que s'hagin trobat solucions a uns desnonaments que, com ja vàrem dir, nosaltres i la majoria de grups municipals en aquest mateix ple ens semblaven precipitats, per l'altre costat no s'havien esgotat totes les vies de mediació possibles amb les famílies afectades. Igualment celebrem que s'hagués reunit la Comissió de Prevenció de Desnonaments per Insolvència Sobrevinguda i Involuntària, tal com vàrem demanar en el mateix ple del mes de setembre. Sens dubte, aquesta situació no s'hauria produït d'haver-se reunit aquesta comissió prèviament al ple, tal com ho indica en el sentit comú i la prudència política. Lamentem que la regidora delegada de Família, Benestar Social, Salut i Consum no volgués atendre la nostra petició de deixar, la nostra i d'altres grups municipals, de deixar sobre la taula fins a tenir un informe més complet l'aprovació d'aquells desnonaments, demostrant la manca de rigor i sensibilitat i provocant que les decisions preses pel ple municipal, màxim òrgan de govern de la ciutat, hagin hagut de ser corregides per una comissió de participació. Si més no, ens trobem d'una situació insòlita en la història d'aquest consistori, en la història democràtica d'aquest consistori. Entenem que tots els assumptes del ple, i especialment en aquells que poden tenir connotacions socials importants com els esmentats, cal actuar sense precipitacions, amb tot rigor i amb tota la sensibilitat per evitar situacions com les creades en el passat ple del mes de setembre. És per això que volem formular el següent prec. El govern municipal, i en especial la regidora delegada de Família, Benestar Social, Salut i Consum, actuarà amb la màxima cura i rigor possible en totes les actuacions municipals d'especial interès social. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Barón. Senyora Ortiz. Sí, bona nit, gràcies, senyor alcalde. Comentar que li acceptem el prec i que sempre s'intenta fer el millor possible i amb el rigor i la cura que cal. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Ortiz. I algun senyor Barón? Sí, gràcies, senyor alcalde. Celebro, senyora Ortiz, que hagi atès la nostra petició. Miri, jo li vull llegir, i ho celebro, sincerament ho celebro, però cal reconèixer, vostès reconeguin també l'error en el que van caure en aquell ple, perquè vam ser, i recordo, diversos grups municipals que li van dir, escoltin, deixin sobre la taula aquest tema, reuneixin la comissió de desnonaments, parlem-ne una mica més, perquè estem parlant de dues famílies amb situacions socials complicades, que ara no caldrà fer-ne esment, i li vam insistir, fins i tot el senyor alcalde va arribar a dir, senyora Ortiz, valori la possibilitat de retirar aquest punt de l'ordre del dia, està l'acte, no m'invento. I vostè va dir, no ens agrada arribar a aquest punt, però tampoc ens agrada tenir una llista d'espera de gent que ho necessita, que està veient com s'expulsa de les seves cases a les famílies, i tenir en aquests pisos unes famílies que no han pagat perquè no han volgut, que no han pagat perquè no han volgut, i es neguen a col·laborar amb els treballadors socials i amb l'administració. És una situació insostenible. Arriba un moment en què s'han de prendre decisions. Si ens toca fer-ho avui en aquest ple, en els que hi votarem a favor, doncs endavant. Doncs miri, escolti'm, això que ha dit vostè, que va dir vostè en el ple i el que ens acaba de dir ara, diguem-ne que lliga poc, lliga poc. En tot cas, demanem, tornem a reiterar, agraïm que hagin acceptat el prec, que amb aquests temes doncs siguin molt més curosos, perquè estem parlant de famílies que, si més no, alguna aquella nit devia dormir poquet. Perquè el ple de l'Ajuntament de Mataró, amb els vots de vostès, i a proposta de vostès, va aprovar fer-los fora de casa seva. Fer-los fora de casa seva. Perquè no pagaven, ho diu vostè. Després s'han trobat les solucions fora del ple municipal i a correcuita. Vostès saben per què s'han pres aquestes decisions? Ho sabem tots,
tots els que estem aquí reunits, sabem per què s'han pres aquestes decisions. En tot cas, lamentar que es donés aquella situació i desitjar, i vull esperar que sigui veritat, doncs el que vostè ens ha dit, que accepta aquest prec, doncs que una situació com aquesta, tan lamentable, no es torni a repetir. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Barón. Passem al següent punt de l'hora del dia, que és el 19, una pregunta que presenta el municipal del Partit Popular sobre la decisió del nomenclàtor d'adjudicar el nom d'una plaça de la ciutat al beat màrtir doctor Samsó. Endavant, senyor Calzada. Sí, gràcies, senyor alcalde. Al passat ple vam veure l'expedient que es portava a aprovació d'aquest ple de nomenament de carrers del nomenclàtor. Vam veure com entre altres quedava pendent el nom del beat Samsó, entre altres com Dalí, Miguel Ángel Blanco, etc, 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 i noms que porten dormint el sueño de los justos molt de temps. També ens va sorprendre que hi havia un partit polític al que li incomodava aquest nom, que és un partit que avui en dia ni tan sols té representació en aquest ajuntament. En més d'una ocasió, nosaltres hem mostrat aquesta discrepància per l'arraconament dels noms, o per nosaltres entenem que es produeix, que alguns noms s'arraconen i es dona molta prioritat a altres noms, alguns que no tenen ni una vida ni de mesos en la comissió del nomenclàtor. Però pensem que en aquest cas, en el cas del beat Martín Sansó, pensem que era un nom idoni pel significat que té en el sentit de tancar ferides del passat, i pel gran esdeveniment que va suposar la seva beatificació, que aviat farà 5 anys, i que recordem que va ser la primera beatificació que es feia a Catalunya en 9 segles, i va ser una cerimònia multitudinària en la que es va abocar moltes entitats i persones de la nostra ciutat. Per tot això, presentem les següents preguntes. Es pensa portar a terme la decisió de la comissió del nomenclàtor sobre el nom del beat Samsó? S'ha estudiat un canvi d'ubicació, tot i que nosaltres pensem que el que es va pensar a prop del cementiri on va ser afusellat és l'idoni? Gràcies. Moltes gràcies, senyor Calzada. Senyor Fernández. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Molt bona nit a tothom. En primer lloc, i per fer justícia, no hi ha cap inconvenient en fer-los arribar a l'escrit, deixar constància que el grup polític que vostè fa referència en la part expositiva, que és Esquerra Republicana de Catalunya, com fan moltes entitats i fan molts particulars, doncs fan arribar les seves propostes a la comissió del nomenclàtor. Vull dir, una de les que vam aprovar al darrer ple, justament a Cirera, el senyor Devesa, venia d'un particular. Per tant, però a més, en l'escrit, Esquerra Republicana de Catalunya justament el que fa és demanar que el nom del doctor Sansó es tiri endavant. El que no qüestiona és l'espai, però en tot cas està a favor de que aquest nom doncs es posi en un espai de la ciutat. Pel que fa a la resposta a les seves preguntes, doncs evidentment es portarà a terme la decisió de la comissió del nomenclàtor. La resposta és sí, en el moment que es prengui. En aquest moment, com passa en molts punts, com que vostès saben que es procura que tot sigui en la comissió del nomenclàtor s'aprovi amb el degut consens, doncs queden sobre la taula, i és en el que tenim pel que fa a l'ubicació, no pas per dubtes de si ha d'haver-hi aquest nom en el nostre nomenclàtor o no, sinó pel que fa a l'ubicació. I en el moment que es produeixi, doncs evidentment es tirarà endavant. El segon, estudiar el canvi d'ubicació, i vostès diuen que el que es va proposar inicialment és el que vostès creuen que és més adient. Jo comparteixo amb vostès aquesta proposta, i precisament perquè hi ha aquest debat és pel que està sobre la taula. Per tant, jo crec que properament podrem portar aquest nom a aprovació del ple, a proposta de la comissió nomenclàtor, i ja li he dit que la meva opinió, però és només la meva, segons membre més de la comissió nomenclàtor, és que el lloc idoni és aquest espai que està situat en una plaça que és la confluència entre l'Avinguda d'Amèrica, el passeig dels Molins i el passeig Cabanelles. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Fernández. Ho deixem aquí. Doncs passem al següent punt de l'hora del dia. És el 20, és una pregunta que presenta el municipal del Partit Popular també sobre els incidents del dia 19 de desembre de l'any passat ja al barri del Palau. Senyor López, endavant, sisplau. Sí, senyor alcalde. El passat 19 de desembre es van tornar a reproduir incidents al barri del Palau protagonitzats per les mateixes persones, creiem, i amb la difusió dels mateixos també d'aquests incidents també per part dels mateixos col·lectius. El succeït el passat divendres sembla una repetició dels fets que es van produir a l'estiu del 2013,
com diem, protagonitzats pels mateixos presumptes delinqüents i engrandits i amplificats pels mateixos grups que aprofiten qualsevol incident del tipus que sigui per atacar el sistema. Donat que algunes qüestions van quedar en l'aire dels incidents de l'any anterior, aquest grup està interessat en conèixer quina va ser la resolució que es va donar als mateixos. I és per aquests motius que presentem les següents preguntes. Coincideixen les persones que van ser detingudes a l'estiu de 2014 amb les que van protagonitzar els incidents el passat 19 de desembre? En quin estat es troben les actuacions que es va acordar havien d'emprendre l'Ajuntament de Mataró per tal de defensar la honorabilitat de la policia local i Mossos d'Esquadra davant de les difamacions que van patir? Ens pot confirmar o no que un cop acabat els incidents inicials va haver de tornar a la policia perquè es van amenaçar alguns veïns de la zona titllant-nos de xivatos? Gràcies. Moltes gràcies, senyor López. Senyora Calpe. Sí, gràcies, senyor alcalde. Anem a veure, contestant a les preguntes que ens planteja, certament les persones que varen iniciar aquests fets del 19 de desembre són les mateixes persones implicades en els fets de l'estiu del 2013. Quant a la segona pregunta, les actuacions que es varen emprendre, com vam informar en el ple de desembre del 2013, després de valorar els serveis jurídics el que havia passat en aquells fets de l'agost del 2013, es va requerir en la publicació directa.cat que retirés el vídeo de les xarxes socials que podien afectar i vulnerar el dret fonamental a la intimitat i a l'honor dels agents de la policia que hi sortien. Aquest requeriment va ser atès per la publicació i per tant es va retirar de la xarxa aquest vídeo. I més enllà d'aquí, els agents, diguéssim, directament afectats es van donar per satisfets amb aquesta acció i no van voler emprendre ells directament, que són els que haurien d'haver fet, altres accions penals contra... Se'ls va oferir la possibilitat, però es van donar per satisfets amb aquesta retirada d'aquesta publicació. Per altra banda, les diligències penals, que per ambdues parts s'havien iniciat, segueixen encara en el jutjat en fase d'instrucció. I contestant a la tercera pregunta que planteja, la policia certament aquest 19 de desembre va tornar en els llocs dels fets, una vegada ja s'havien portat detingut en el que va iniciar tot aquest acte de resistència a la policia, perquè a requeriment de l'Associació de Veïns del Palau van ser avisats de que havien anat un grup de persones a l'Associació de Veïns del Palau per demanar-los que d'alguna forma els recolzessin contra l'actuació policial, cosa a la qual els veïns de Palau es van negar, perquè efectivament ells ni havien vist que l'actuació policial no fos correcta, ni a més no volien participar ni veure's involucrats en aquests fets. Per això van demanar a la policia que tornés i va ser quan la policia va tornar per poder també doncs, donar recolzament i dissoldre una concentració de gent que s'havia produït davant de l'Associació de Veïns del Palau i que afortunadament es va dissoldre al cap de mitja horeta sense cap més incident. Moltes gràcies. Senyor López, endavant. Sí, senyor alcalde. Podríem presentar un prec pel proper ple, però jo ja li faig en veu. Jo li demanaria que tornessin a estudiar el que, no sé si és un periodista o no, però també lligat amb aquesta publicació que vostè ha fet, perquè és que un altre cop tornem a tenir la mateixa situació que tornàvem a tenir en aquell moment. És una incitació a que passi no sé què en aquella zona que ja prou complicada és, tornava a sortir un altre cop una persona que jo crec que es pot dir sense el presumptament va fer una emboscada a la policia i la va fer anar a la mesquita de Rocafonda. Aquesta vegada tornava a passejar-se per allà aquesta persona. En fi, a nosaltres ens sembla que no és de rebut. Evidentment que els policies han de decidir si tiran endavant accions o no, si les mantenen, però crec que també l'Ajuntament els ha de recolzar en aquest sentit. I que no podem deixar-ho, vaja, jo penso que no podem deixar-ho i jo no ho deixaria a l'albur de que els policies al final són persones, siguin ells qui hagin de portar l'acusació sobre un tema que és veritat que els pertoca a ells com a persona, personalment, individualment a cada un, però que els pertoca en tant en quant estan fent una actuació que ve recolzada per l'Ajuntament com a funcionaris que són.
Per tant, ja li dic, nosaltres podíem presentar aquest prec pel proper ple i tornar a fer una proposta de resolució, com vàrem fer en el seu moment, que l'Ajuntament li donés tot el suport que calgui a la policia. Però jo crec que no cal i que no tornarem a repetir-ho, però sí que li faig aquesta demanda de veu. Moltes gràcies, senyor López. Sí, la veritat és que m'agrada poder contestar en aquest prec que em fa de viva veu, perquè en aquest cas crec que l'actuació de la policia va ser impecable i des d'aquí aprofito públicament per felicitar-los, perquè realment el que va passar el 19 de desembre podia d'alguna forma entendre's que era no una provocació, perquè realment el que estaven fent ells era la seva feina i algú es va rebotar més enllà de que el van voler identificar perquè estava consumint substàncies estupefaents a la via pública, i en aquí vull doncs, dir que realment tant com em van manifestar els veïns amb qui vaig parlar personalment com la informació que em va arribar de la policia, la seva actuació va ser impecable i no van caure amb aquesta provocació que podria ser, no van deixar que la cosa anés més enllà i per tant crec que és just que jo els reconegui aquesta feina. Molt gràcies, senyora Calpe. Passem doncs al següent punt de l'hora del dia, que és el 21, és una pregunta que presenta el municipal socialista sobre la planificació escolar de Mataró. Senyora Prados. Gràcies, senyor alcalde. Continuem parlant de planificació educativa, que ja està bé que ho fem en un ple. Ho hem dit abans, segons la previsió demogràfica, pels propers cursos ja es produiran canvis en la planificació, o tindrà conseqüències sobre la planificació escolar, tant pel que fa a preescolar, P3, com pel que fa a secundària. Es va fer aquell procés participatiu, hem tornat a aprovar l'aplicació dels criteris que es van acordar i que va aprovar aquest mateix ple, i la Comissió de Planificació Escolar, també s'ha comentat, no s'havia tornat a reunir des del curs passat fins al darrer 17 de desembre, on el regidor d'ensenyament va presentar de paraula alguns criteris per al curs 2015 i 2016. Donat que no disposem de cap altra documentació sobre la planificació futura, el grup municipal socialista fa les següents preguntes al govern municipal. Quina és la previsió demogràfica per al curs 2015-2016 i els efectes sobre la planificació escolar tant de P3 com de secundària? Quina és la proposta del govern municipal per tal d'adaptar l'oferta a les necessitats i sota quins criteris aplicarà aquesta adaptació per al curs vinent? I es compromet el govern municipal a respectar i aplicar els criteris de planificació escolar de Mataró 2013-2020 aprovats pel Consell Escolar Municipal i pel Ple Municipal del març del 2014? Moltes gràcies, senyora Prado. Senyor Galbany. Gràcies de nou, senyor alcalde. La primera pregunta, doncs miri, P3, el curs actual 2014-2015, el nombre de grups de P3 a Mataró és de 59, com bé sap. La previsió de l'alumnat del curs 2015-2016 és de 1.344 alumnes, perquè podríem precisar, anem a posar uns 54 grups a la ciutat. Aquestes dades les tenen d'anteriors reunions en aquesta que ha mencionat vostè. La previsió del proper curs, que 15-16, que és el que ens vam fer saber a la reunió, és sortir amb una preinscripció de 57 grups, 33 a l'escola pública i 24 a la concertada. La reducció de grups, per tant, es farà un grup, com li vaig dir, a l'escola Angela Brançuela i un altre grup a l'escola Salesians, és a dir, un grup a l'escola pública i un altre grup a l'escola concertada. En quant a ESO, actualment, en el curs 14-15, el nombre de grups de primer d'ESO és de 46, la previsió d'alumnat d'ESO pel curs 15-16 és de 1.418 alumnes, que precisaran de 47 grups a la ciutat. En aquest cas, 21 grups correspondrien a instituts públics i 26 escoles concertades. La previsió pel curs 15-16 és sortir amb la preinscripció amb els 47 grups i, en tot cas, l'increment es farà en un dels instituts públics, o bé a l'Aia Arquera o bé al Puig i Cadafal, que tenen les condicions per acollir aquest nou grup. Responent a la seva segona pregunta, doncs, escolti'm, la proposta és negociar els criteris del document que tenim de planificació escolar 13-20 i són aquests que els acabava de detallar.
Jo, perdonin que estic bastant refredat avui. I el tercer punt, doncs, si ens compromet el govern a respectar i aplicar els criteris, per descomptat que sí, ja ho hem dit abans en l'interior proposta de resolució que ha presentat iniciativa, que de manera clara doncs, en allà es demanava doncs, els criteris que tenim aprovats i en aquest cas doncs, és també la resposta en aquesta pregunta que no podria ser d'una altra manera. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Galbany. Senyora Prados. Ja he dit que la comissió es va reunir el 17 de desembre, però sí que va dir aquestes dades a nivell de paraula i no tenim cap documentació doncs, que posi de manifest doncs, que el resultat o que l'aplicació o l'afectació per al curs vinent serà aquesta. És per això que volíem d'alguna manera doncs, aquí, que dins del ple municipal, doncs, quina és la proposta que es fa. Nosaltres considerem que els serveis territorials, s'ha comentat abans, qui està planificant la ciutat i que insistim en aquell lideratge que necessita el govern de la ciutat per poder aplicar no la resolució d'uns criteris o d'uns efectes demogràfics, sinó aplicar el que són criteris polítics, que per nosaltres significa criteris com l'equitat, com la cohesió, com la igualtat d'oportunitats, que considerem imprescindibles. Vostè ens ha dit que sí, que aplicaran aquesta, de fet acabem d'aprovar una proposta de resolució sobre l'aplicació d'aquests criteris. Esperem que sigui així. De fet, aproven les propostes de resolució, suposo que per no perdre-les, però l'altra cosa és l'aplicació i el compromís que en tenen d'aquestes aprovacions. L'instem, senyor regidor, a mantenir aquesta paraula en el tema de les ràtios, en el tema dels criteris que vam acordar. Ens parla, per exemple, de que se suprimeix un grup de l'Àngela Branzuela. He dit abans que no hem pogut discutir si la millor proposta d'un institut d'escola a la ciutat de Mataró fos l'Àngela Branzuela. O sigui, vam sentir rumors l'any passat i ara es dona ja per fet. Són aquestes qüestions amb les que no estem d'acord. No estem d'acord, no en la proposta en si, que potser sí, però és que no hem tingut ni l'oportunitat de debatre. Per tant, creiem que la feina que s'ha fet i que es fa des de la comissió d'escolarització per part dels regidors s'ha de tenir més en compte amb tot el respecte i instem novament a que lideratge i compromís, com hem dit abans, per fer complir aquests criteris de planificació que no l'Ajuntament, no, que la ciutat hem decidit. És el govern municipal, és el govern municipal el que d'alguna manera ha d'interlocutar, de dialogar, ha de negociar i arribar a acords amb els serveis territorials i no al revés, no els serveis territorials el que planifiqui sense aquests criteris que nosaltres hem aprovat i que per nosaltres són fonamentals. Gràcies. Moltes gràcies. Passem al punt 22. Pregunta que presenta el municipal de Plataforma per Catalunya arran dels fets ocorreguts el divendres 19 de desembre al barri del Palau. Senyor Fontbona. Gràcies, alcalde. No? Divendres 19 de desembre es va viure a la nostra ciutat un episodi intolerable cap a la policia. No, perdoni, potser em fa enfoquis. Ara, vale, perfecte. Gràcies. Repeteixo. Divendres 19 de desembre es va viure a la nostra ciutat un episodi intolerable cap a la policia local. Durant la tarda de divendres, uns agents de la policia, al veure que un grup de persones consumien substàncies estupefaents a la plaça Tirant-lo Blanc del barri del Palau de Mataró, dos agents van anar al lloc amb la intenció d'identificar les persones. Arran d'això, els agents de la local es van veure acorralats, increpats, esclavissats amb els crits de racistes. Fora això, els agents van haver de demanar reforços. Aquest és un episodi més que succeeix a la nostra ciutat, amb poc temps de diferència amb la comunitat musulmana contra agents de l'autoritat. Des de PXT creiem que aquests episodis que estan ocasionant en aquest col·lectiu poden acabar passant en qualsevol punt de la ciutat i és primordial vetllar per la integritat dels agents. Per això creiem que el fet que no vagin amb patrulles unipersonals, com és la policia de barri, és vital per la seva seguretat. Des de l'any 2013 l'Ajuntament de Mataró i la comunitat musulmana estan en contacte constant per vetllar la convivència dels barris, però sembla que no serveix de res, atès que la situació en els barris cada vegada va pitjor. És per això que el grup municipal de Plataforma per Catalunya formula les següents preguntes. 1. Creu el govern que és segur per als nostres agents de la policia local que vagin sols en patrulla unipersonal?
com és el cas de la policia del barri? Fins quan seguiran anant sols en patrulla? 2. Quines mesures pensa prendre el govern per combatre aquest tipus de fets a la ciutat? 3. Per què no s'ha fet cap comunicat de premsa donant el suport als agents de la policia i fent públic el succés i condemnant els fets ocorreguts? Aquests no són treballadors públics? 4. Quan acabarà la sobreprotecció per part de l'Ajuntament a certs col·lectius de la ciutat? 5. I últim, en quina prioritat el govern té contacte amb els representants de la comunitat musulmana i veient els últims episodis, creieu que serveix alguna cosa? Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Fontbona. Senyora Calpe. Gràcies de nou, senyor alcalde. Contestant a les seves preguntes, li diré que el govern municipal vetlla perquè els ciutadans de Mataró, pels ciutadans de Mataró i pels seus treballadors. El policia de barri fa una tasca social de relació amb la ciutadania, de proximitat i de vigilància del compliment de les normes. Sempre han passejat pel barri individualment i com a model de policia de proximitat i com a criteri general, de moment no el volem canviar i continuarà siguent així. La segona pregunta, seguirem fent el que hem fet fins ara, és a dir, perseguirem totes aquelles conductes que conculquin la bona convivència i actuarem contra aquelles persones que les portin a terme. A la tercera pregunta, li contestaré que ens agrada relacionar-nos amb els nostres treballadors directament i no a través de comunitats de comunicats de premsa. Pensen que nosaltres som el govern i com a tal hem d'actuar. El suport a la policia els hi vaig donar jo personalment la mateixa tarda dels fets, com també en els veïns de l'Associació de Veïns del Palau. La quarta pregunta, dir-li que nosaltres els únics col·lectius que intentem protegir són aquells més vulnerables, com la gent gran, els infants, les víctimes de violència de gènere, els que estan a l'atur o els que no poden menjar. Aquestes persones, des de l'Ajuntament per descomptat, que intentem ajudar-los. Amb els delinqüents el que fem és actuar contra ells. Contestant a la cinquena pregunta, dir-li que des dels serveis tant de Nova Ciutadania com de Participació, Benestar i també la mateixa policia local es tenen contacte amb moltes entitats i associacions de la ciutat. És la nostra obligació com a govern i creiem que hem de fer, que ho hem de continuar fent per mantenir el clima de convivència que hi ha a Mataró. Moltes gràcies, senyora Calpe. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que és el 23, una pregunta que presenta el municipal de la candidatura Unitat Popular referent a la planificació escolar i al nou Institut de Formació Professional Integral. Senyor Safontria. Gràcies, senyor alcalde. Bé, tornem a un tema educatiu. Jo crec que avui he estat part del centre del debat en aquest consistori. Bé, nosaltres tornem a posar sobre la taula el document que es va aprovar sobre criteris de planificació escolar a Mataró entre els anys 2013 i 2020. Tornem a posar sobre la taula aquesta iniciativa de crear un nou centre de formació professional integral amb totes les crítiques pel procediment com s'ha portat a terme, no tant en si en el fet, sinó en com s'ha portat a terme. I presentem un seguit de preguntes perquè davant de una propera preinscripció escolar a la ciutat on des de serveis territorials ja s'ha deixat anar doncs, que se suprimirien línies de P3, però tampoc no ten cap document escrit que deixi clar doncs, cap on anem. Nosaltres presentem preguntes, perquè vostè, senyor Alemany, quan contestava abans a la senyora Prados, ha dit que això ja ho havia informat, però jo insisteixo, ho va dir d'una manera informal, sense cap document en paper, i a mi em sembla que una cosa tan important com aquesta s'hauria doncs, d'aclarir per esvair dubtes. Passo tot seguit a llegir les preguntes que li formulem. Primera, el govern municipal té previst incorporar la proposta d'un nou institut de formació professional integral al document Criteris de Planificació Escolar a Mataró 2013-2020? Segon, està previst algun procés participatiu on la comunitat educativa local pugui fer les aportacions que consideri oportunes respecte de l'Institut de Formació Professional Integral? Tercer, si el nou Institut de Formació Professional Integral tira endavant, com afectaran els actuals cicles formatius i en els actuals centres on hi ha formació FP? Quart, quina és la prioritat per construir el nou institut de secundària que està previst en els terrenys de la Ronda Rafael Estrany? Cinquè, quines seran les línies de P3 afectades de tancament al proper curs? Sisè,
El govern municipal té previst fer alguna cosa per evitar tancaments? Setè, l'Angeleta Ferrer tindrà l'edifici nou a punt pel curs vinent? Quina data? I darrer, l'estudi de la valoració de l'aplicació de zonació escolar dut a terme pel govern local hauria d'haver conduït a un debat sobre si aquest sistema es segueix aplicant o, pel contrari, se n'aplica un d'alternatiu. Té aquest govern la intenció de deixar passar prou temps perquè aquest debat no es produeixi a temps de fer aquest canvi el més aviat possible? Gràcies. Moltes gràcies, senyor Safontria. Senyor Galbany. Bé, responent a la primera pregunta que em fa, la resposta és afirmativa, és una variable nova que tenim a la nostra ciutat, per tant l'hem d'incorporar. En el punt segon, també la resposta és afirmativa, li tinc que dir que el tema ja s'ha tractat en el Consell de la Formació Professional, en el Consell Escolar Municipal i en el Consell Econòmic i Social, i precisament va en aquest sentit el que s'ha parlat, en el sentit de fer-hi partíceps també de les consideracions, com vostè diu, que aquí. El punt tercer, si m'ho permet, el punt tercer, i com t'he dit abans, és precipitar parlar ara mateix d'afectacions. Ens cal concretar més la informació i ens cal analitzar-la per poder fer aquesta valoració que vostè aquí ens demana. El punt 4, escolti'm, la prioritat serà la que vingui donada per la necessitat. Em sembla que abans ho hem parlat en el quart punt, si no m'equivoco, de la proposta de resolució d'iniciativa. El punt 5è, com ja també resposa abans en aquest cas el PSC, són dos grups, una escola pública a la Veneçuela i una altra la concertada, que és els Salesians. El punt 6è, si té previst evitar aquests tancaments, escolti'm, ja ho sap, però vull repetir, les competències d'ensenyament són de la Generalitat, ho són totes, la Generalitat pot obrir tancar allò que li sembla, però nosaltres tenim el nostre document de planificació, que és el document, és l'eina que utilitzem i on ens basem doncs, perquè ens afecti el menys mínim, el mínim possible, aquesta davallada que hi ha d'alumnes a la nostra ciutat i en tot cas que la ciutat pugui utilitzar-ho per sortir-ne encara més enfortida. El punt 7è, l'Angeleta Ferrer no el tenim tan a prop com vostè qui em diu si és el curs vinent, esperem que sigui pel curs següent. I el punt 8, a l'estudi de zonificació, no és intenció en cap moment de deixar passar el temps, al contrari, és un estudi que s'ha estat fent durant molts mesos perquè requereix doncs, molta informació i requeria fer una feina exhaustiva. L'estudi està a la recta final i segurament en propera comissió informativa doncs en tindrà els resultats definitius, que ja hem dit alguna cosa al Consell Escolar Municipal. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Galbany. Senyor Safontria. Gràcies, senyor alcalde. Jo crec que tenim un problema d'interpretació del significat, entre d'altres, per exemple, de la paraula participació. Jo a la pregunta 2 li pregunto si té previst un procés participatiu i vostè em diu sí, ja ho hem portat al Consell. Escolti'm, participar és, des de la base, fer aportacions, enriquir, aportar, i vostès el que han fet és informar i punt, això no és participar, no ens enganyi, senyor. Després, la pregunta 3, per mi era important, no ens diuen res. Angeleta Ferrer, el curs vinent no, però l'altre m'agradaria, però tampoc m'acaba de concretar massa res. Per tant, i que el que pensen fer és que ja tenim el document de criteris de planificació, bueno, un document que fins ara te diu que sí que li serveix, però com a ciutat jo crec que encara no ens està donant els resultats que com ells agradaria des de la comunitat educativa. Bé, jo m'agradaria que això, si ens ho posés passar per escrit, suposo que ho deu tenir, doncs li agrairíem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Safontria. Una... Sí, queda... ja no sé què és el que vol que li passem per escrit de tot el que m'ha dit, però sí que li puc dir que el punt tercer, qui no m'ha entès és vostè, li he dit que en aquests consells ja s'ha parlat precisament del fet aquest de poder-hi participar i de poder-ho treballar en els consells, no pas d'informar i estar com vostè ara en estava comentant. I per tot el més les preguntes es senyeixen a el que li ha comentat. Gràcies.
Moltes gràcies, senyor Galbany. Em queda una mica de temps només per aclarir una cosa perquè no quedi a l'aire, perquè ara que l'Angeleta Ferrer ja s'ha presentat un projecte bàsic, el preliminar, fins i tot a la comunitat educativa, no sé exactament en aquests moments si ja està el projecte executiu exactament quan es lliurarà, però segons tota la informació que tenim ha de ser dintre d'aquest mes per fer doncs, la licitació del projecte de forma immediata i en 3-4 mesos puguin començar les obres. Aquest és el calendari que tenim perquè l'objectiu és que l'Angeleta Ferrer estigui en marxa el curs el setembre de l'any que ve. I aquesta és la confirmació i ja està tot això. Saben que ha passat, crec que fins i tot pel Consell del Patrimoni, que hi va haver un cert dubte sobre la planificació sobre la segona planta, que es pogués en definitiva en el futur utilitzar-la. El senyor Sofontri i membres del seu grup hi van intervenir, ho van veure correcte el que s'estava posant per part doncs, del Gabinet d'Arquitectura, per tant serà una realitat aquesta escola. Moltes gràcies. Doncs fins aquí el ple d'avui, aixequem la sessió, però avui hem de entrar, ara ens hem de constituir, normalment és al revés, consells d'administració, juntes d'accionistes de les empreses municipals abans, però en aquest cas és després, perquè primer havia de passar pel ple la modificació estatutària. Sí, si no tenim la presidenta de PUM, s'haurà de fer la vicepresidenta, que també aquest tema també el pot fer. I si no, el president del Consell d'Administració o de la Junta General, que també el pot fer. Doncs, com dic, ens constituirem amb sessió extraordinària de la Junta General de PUMSA, amb un punt únic de l'ordre del dia, que és l'aprovació dels estatuts de PUMSA.